Molt bon dia a tothom i benvinguts al curs Introducció a la nova economia de l'espai, New Space, i el seu impacte a l'administració i ciutadania. Em dic Verónica Tercero i sóc la coordinadora de l'estratègia New Space de Catalunya a la Generalitat. Tant avui com demà conduiré les dues jornades de formació en què esperem descobrir-vos un nou àmbit dins del sector espai, més enllà de planetes, astronautes i grans coets i grans satèl·lits, on precisament Catalunya hi tenim molt a dir. I abans de donar inici, unes petites pautes logístiques. Tindrem dos grans blocs d'intervencions. Primer o després de cada bloc tindrem 10 minuts per respondre a les vostres preguntes que ens podreu adreçar via el botó que diu Q&A, o sigui, de preguntes i respostes. Us demanaríem que utilitzeu millor aquest mitjà més que el xat perquè ens permetrà tenir-ho tot enregistrat i ben ordenat. I després, entre els dos blocs, després de les primeres preguntes, farem una pausa, que serà més o menys cap a la una. I amb tot això, sense més, dono pas al Guillermo Villuendas, cap de l'àrea d'innovació i promoció del sector de la Generalitat de Catalunya, qui us donarà la benvinguda al curs. Endavant, Guillermo. Gràcies, Verònica, i molt bon dia a tothom. Benvinguts al curs Introducció a la nova economia de l'espai i al seu impacte a l'administració i ciutadania, que organitzem des de la Direcció d'Innovació, Economia Digital i Emprenedoria del Departament d'Empresa i Treball, en coordinació amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i amb la col·laboració de l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, la Fundació IDOSCAT i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, l'ICGG. Aprofito per saludar els ponents que formen part d'aquestes entitats, en Josep Colomer, l'Alberto García Rico, l'Helena Carré de l'IEC, en Pol Guixer de la Fundació IDOSCAT, d'Assumpció Térmens de l'Institut Cartogràfic i també a la Verónica Tercero del nostre equip. M'agradaria ara posar-vos en context per aquesta formació. Des de la Direcció General d'Innovació, Economia Digital i Emprenedoria, impulsem el que anomenem tecnologies digitals avançades a Catalunya, tecnologies digitals emergents i que considerem disruptives. És per aquest motiu que s'han dissenyat plans d'actuació entorn a aquestes tecnologies. Els hem anomenat estratègies. Per tant, s'han aprovat fins ara l'estratègia 5G, l'estratègia blockchain i l'estratègia d'intel·ligència artificial de Catalunya. La darrera que hem aprovat és l'estratègia New Space de Catalunya, aprovada a l'octubre del 2020 per promoure el que anomenem la nova economia de l'espai o New Space. Un dels principals eixos d'aquestes estratègies és l'adopció de serveis. Situem a l'administració com a primer usuari, fomentant les col·laboracions público-privades per desenvolupar projectes tractors que ajudin a l'ecosistema a desenvolupar la seva activitat. El New Space neix amb la voluntat de democratitzar el món de l'espai, fins ara monopolitzat per grans empreses i potències mundials. Això és possible gràcies a la irrupció dels nanosatèl·lits, satèl·lits de petites mides que van néixer al món acadèmic i de recerca, però que permeten a petites i mitjanes empreses i start-ups desenvolupar solucions en l'àmbit espacial i que permeten alhora que governs amb pressupostos més modestos, com pot ser el de Catalunya, puguin participar i impulsar missions satelitàries. Per tant, la nostra missió com a empleats públics és explicar a la ciutadania què pot aportar aquesta tecnologia al nostre dia a dia, tant des del punt de vista de serveis públics com de la generació de noves oportunitats pel sector privat. Desitgem que aquest curs us sigui de molta utilitat i us faciliti eines i instruments que tant els representants de les administracions locals com de la Generalitat i la resta d'entitats públiques a qui representeu us ajudin a donar solució a nous reptes que pugueu detectar d'ara i en el futur. Bé, no em vull estendre més. Moltes gràcies a tots i que gaudiu de la formació durant aquestes dues jornades. Així mateix, us animo a que participeu en altres cursos que organitzem conjuntament amb l'EAPC sobre tecnologies digitals avançades, relacionats amb les estratègies que he comentat abans, però també amb Internet de les coses o amb drons. Bé, no m'extenc més. Molt bon dia a tots i us deixo en mans dels nostres experts. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Guillermo. I a continuació comencem a entrar ja en matèria. En Josep Colomer, director de l'àrea de promoció del sector espacial de l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, l'IEC, ens explicarà què és això de la nova economia de l'espai o New Space. Endavant, Josep.
Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Compartiré la presentació que em permetrà anar seguint el fil del que volia compartir amb totes les persones assistents al curs. Entenc que es veu bé la presentació. Si no, aviseu-me. Jo em centraré en descriure-vos aquesta introducció, no?, a la nova economia de l'espai, el que en diem el New Space. Com ha dit la Verònica, treballo a l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, dirigeixo el que en diem internament l'àrea de promoció del sector espacial a l'IEC i que es va presentar fa el mes d'octubre en un acte pel sector com a l'Oficina Catalana de l'Espai. I només puntualitzar o matisar que l'IEC és una, només per presentar, no? La fundació és una fundació dedicada a la recerca i la promoció de les ciències i tecnologies espacials a Catalunya, participada per la Generalitat i amb quatre institucions acadèmiques, la Universitat de Barcelona, l'UPC, l'Autònoma i el CSIC, en el seu patronat. D'acord? Doncs passo a descriure els objectius de la presentació que jo faré, que tindrà una durada aproximada de 35-40 minuts, i en la qual el que sí que m'agradaria és poder rebre preguntes i intentar aclarir dubtes al final, que poguéssiu tenir sobre els conceptes que anirem presentant i a l'hora que tinguéssiu ja prèviament sobre aquesta temàtica. Jo hem estructurat aquesta presentació amb aquests punts, amb una descripció del que és l'espai, com una plataforma pel coneixement, la sostenibilitat i l'economia. Miraré de donar arguments per explicar adequadament el per què ho etiquetem d'aquesta manera, no? També llavors em dedicaré a presentar els reptes tecnològics que té l'espai, a presentar el canvi de paradigma que ha suposat el New Space. Llavors passaré a descriure breument quin és l'impacte de l'economia espacial al món i com s'estructura, i finalment em centraré en el New Space a Catalunya per explicar quina és la salut del sector actualment, només per vincular-ho amb la resta de punts que hauré introduït. D'acord? Doncs som-hi. Comencem per explicar què significa l'espai i per què ho descrivim, no?, com aquesta plataforma pel coneixement, la sostenibilitat i l'economia. Abans d'entrar per això en matèria, cal tenir en compte el que aniré repetint durant la presentació i en el que aniré centrant parlant del sector de llançament, no?, que és el més vistós en temes de coets que arriben a l'espai i que porten els satèl·lits i els deixen en òrbites diferents, els propis satèl·lits i els sensors que posem a l'espai, l'estructura o la infraestructura que ha d'estar a terra de cara a poder tenir accés a les dades que es recullen amb els satèl·lits, que és, en diem, el segment terra, no?, amb les estacions de comunicacions, i a partir d'aquí tota la part que passa en les infraestructures terrestres, que és per agafar aquestes dades, aquestes imatges, aquests valors que es comuniquen des dels satèl·lits, per processar-los, elaborar-los i extreure finalment el que és més rellevant, que és la informació, i aquesta informació com s'utilitza en diverses aplicacions. Aquesta és la cadena de valor de tot el que seria el marc del sector espacial i és el que intentaré anar desglosant durant la presentació i alhora també en quant a termes que potser aniré fent servir és el segment terrestre, aquí baix a la dreta podeu veure, el segment espai i el segment d'usuari, també que són punts de vista diferents del que significa el sector espacial i en el que veureu que aniré posant èmfasis per explicar les complexitats tecnològiques o les oportunitats de cara a la demanda que hi pugui haver per diferents usuaris. Si entrem en matèria, quan diem que l'espai és una plataforma pel coneixement, i aquí centraria en les raons científiques que ens porten a anar-nos-en a l'espai, el més habitual és parlar del coneixement que genera a nivell de l'astrofísica, de la cosmologia, del coneixement de l'univers. Cada vegada per això és més conegut l'ús que fem de l'espai per observar la Terra i aprendre de com és el nostre planeta, quines dinàmiques té, quines activitats s'hi produeixen.
i també estudis que ens permeten ajudar-nos amb sistemes de navegació que els satèl·lits han proporcionat i que ens ajuden també a generar nou coneixement de com és el nostre planeta i com ens hi podem moure. També l'espai ens permet testejar i provar tecnologies noves, especialment gràcies al fet que hi hagi absència de gravetat i hi ha diverses aplicacions o àmbits de recerca en el que la microgravetat és beneficiosa per avançar en el coneixement. Estic pensant en l'àmbit de elaboració de fàrmacs, per exemple, o d'estudis de bioquímica. Tot una sèrie de camps en el que la microgravetat és positiva per avançar i trobar resultats científics. I a part d'això, desenvolupar activitats d'exploració en entorns diferents als que tenim en la Terra, com els que trobem en planetes diferents a la Terra, no? I també, finalment, no? Entendre preguntes més filosòfiques o més d'un altre tipus d'avenç del coneixement, com seria entendre quin és el nostre paper a l'univers. El fet d'anar-nos a l'espai també ve motivat pel fet que en la superfície de la Terra hi ha una capa, no?, a l'atmosfera, que ens protegeix d'una sèrie de radiacions, i això fa que també, si no ens anem a l'espai, aquestes radiacions no les puguem estudiar directament, i això també és una de les primeres motivacions de sortir de la Terra i anar-nos a l'espai per poder estudiar la ciència que se'n deriva de la informació que ens arriba amb radiació que no ens arriba a la superfície terrestre. Si ens movem de les raons científiques i anem a les raons comercials, l'espai també ha sigut un lloc on posar-nos-hi i desenvolupar infraestructures per facilitar les comunicacions. I és ben coneguda l'ús que es fa de satèl·lits a l'espai per proporcionar televisió per satèl·lit, no? O proporcionar connectivitat, proporcionar sistemes de connectivitat per emergència. També el sistema de navegació és també ja cada vegada més conegut, i tan conegut que, de fet, ja com el donem per suposat, no? I ara que el portem tots al mòbil, aquests sistemes de posicionament doncs ens han permès ampliar una sèrie d'aplicacions que tenen un impacte comercial elevadíssim i motiu pel qual es desenvolupen aquestes infraestructures. I, finalment, també hi ha el camp de l'observació de la Terra, que té un àmbit comercial i un àmbit d'aplicacions de cara a les administracions públiques, gràcies al fet que permeten un seguiment de la situació del clima i de les condicions meteorològiques i de les condicions mediambientals, que ens permeten actuar i prendre decisions gràcies a les dades que recollim estan en aquesta infraestructura ubicada a l'espai. Alhora, també podem fer un seguiment de la situació en àmbits urbans i produïts per l'activitat humana, ja sigui en àmbits urbans o en àmbits rurals, no? Com l'impacte que pot tenir, per exemple, no? La distribució de sistemes energètics, no? Com pot ser combustibles fòssils o d'altres, en el que hi hagi un impacte mediambiental o en el que hi hagi qualsevol activitat que ens interessi supervisar d'una forma més global, i, per tant, situar-nos a l'espai ens beneficia en aquest sentit. En altres raons comercials que també hi ha és el desenvolupament d'infraestructures amb estacions espacials, no? La més coneguda ara mateix és l'Estació Espacial Internacional, però hi ha altres estacions que s'estan desenvolupant per desenvolupar-hi experiments, per fer-hi activitats industrials, etc., que això també és un camp en evolució. També es fa recerca en noves tecnologies, en materials, en propulsió, en temes de comunicacions, recerca en tecnologies que donaran peu a àmbits industrials i de comercialització. No es pot amagar que l'espai ha sigut motivat en gran part històricament per aplicar sistemes de defensa, per la supervisió d'activitats que es fan en altres països, no? I això ha sigut una de les motivacions principals per desenvolupar el sector espacial històricament. És una de les aplicacions, malgrat tota l'activitat que estem desenvolupant en el New Space i en l'àmbit públic català, no hi participem, però sí que cal mencionar-ho perquè és una de les activitats principals en molts àmbits, en molts països, no? I, finalment, mencionar el turisme que ara sembla una imatge de futur, no? Però cada vegada la tenim més a prop i cada vegada veiem més exemples d'accés a l'espai senzillament pel gaudir, no?, de l'experiència
de visitar aquesta zona que ens és desconeguda. Si ens movem cap a una demostració de per què l'espai és una plataforma de vital importància pels camps que deia, no? Pel coneixement, per la sostenibilitat i l'economia, només cal veure la infraestructura que Europa ha desenvolupat per poder treballar en aquests àmbits. I en aquesta imatge podeu veure el nombre de satèl·lits. Estan agrupats per èpoques, no? I veieu que ara, a l'època 2020, passat 2020, no? Doncs hi ha tota una colla de satèl·lits que han estat llançats, que han estat operatius i que alguns d'ells ja estan en desús o han estat desorbitats o estan ja en desús, que ens han permès fer activitats científiques, activitats d'observació a la Terra, que seria el capítol aquest que es menciona aquí com a programa Copernicus, i activitats en meteorologia gestionats per EUMETSAT, que és una de les altres entitats que depèn a nivell europeu. I, per tant, l'interès que Europa té en construir una infraestructura que sigui pròpia i que permeti tenir un coneixement en els àmbits que he mencionat, doncs és ben evident. No? Cada una d'aquestes missions doncs, té els seus anys de desenvolupament, el seu cost i el seu impacte, i, per tant, cal construir tota una infraestructura satèl·lit, terrestre, no? I d'usuaris que facin que l'ús d'aquestes infraestructures sigui òptim. De cara al futur, aquest programa que he dit que és Copernicus, no? Que és un programa dedicat a temes d'observació a la Terra, té previst encara un llançament de més satèl·lits, que aquí es pot veure amb més detall que l'objectiu és, sobretot, ajudar a ubicar la humanitat, no? en el planeta i a mirar de combatre efectes que són relacionats amb el canvi climàtic, amb la producció d'aliments, amb el seguiment de les fonts naturals de les quals depenem per viure, no? a la Terra, etcètera, etcètera. És a dir, és un programa aquest desenvolupat des de l'Agència Espacial Europea i des de la Unió Europea en el que el focus està en millorar com la humanitat es relaciona amb el planeta i com actuem i com fem un seguiment de la situació de les diferents activitats, no? Tant des de fonts d'energia com d'aliments, d'aigua, de fonts naturals, etcètera, etcètera. I també mencionar el sistema de navegació com un dels altres grans projectes que la Unió Europea ha desenvolupat amb el llançament de diversos satèl·lits, de desenes de satèl·lits, per ajudar a millorar el posicionament, és a dir, saber en quin lloc estem de la superfície terrestre i també saber en quin moment estem, és a dir, el rellotge que fem servir es distribueix l'hora gràcies a aquest tipus d'infraestructura i ha acabat sent fonamental en moltes de les activitats quotidianes que fem, tant a nivell personal, no? Civil, com a nivell comercial i en molts nivells en què el sistema de posicionament ha passat a ser un sistema clau, no? I que per això Europa va decidir desenvolupar un sistema equivalent a l'americà, que és el GPS, i el sistema europeu, que se li ha dit Galileu, i encara n'hi ha alguns altres, no? De xinès, etcètera, que pretenen exactament el mateix, que és millorar el nostre coneixement de posicionament i temps en la superfície de la Terra. Si anem, ara ens movem al segon capítol que volia comentar, és els reptes tecnològics que significa l'espai. En comentaré alguns vinculats amb els diferents segments que he introduït al principi, no? El principal seria com ens situem a l'espai. Doncs aquí cal comentar que la Terra és un cos massiu i que, per tant, té la seva gravetat i tot cos que s'aproxima a la Terra cau a la superfície. Per tant, la manera de situar-nos en òrbita és fer que els objectes que estiguin a l'espai girin ràpidament, no? I això ens permet tenir els objectes a diverses òrbites, orbitant o quiets, és a dir, orbitant, vull dir, canviant de posició sobre la superfície terrestre, que això és el que els hi passa als satèl·lits d'òrbita baixa, que són els satèl·lits que estan el que en diem a l'òrbita LEO, no? Que aquí s'indiquen a la figura. LEO és, les paraules en anglès, òrbites properes a la superfície terrestre, òrbites baixes, que estan entre 160 i 2.000 quilòmetres d'alçada, i en aquest lloc els satèl·lits, per no caure, han d'estar a una velocitat d'uns 28.000 quilòmetres per hora.
Llavors, això és el que els passa als satèl·lits que situem en aquesta òrbita. Els satèl·lits que estan més amunt, a les òrbites que en diem MEO, que és òrbites mitjanes, poden anar a menys velocitat sense decaure, però han de seguir anant a una certa velocitat. I els satèl·lits que estan a òrbites GEO, que estarien ja de l'ordre d'uns 36.000 quilòmetres de distància, aquests poden estar orbitant al voltant de la Terra, mantenint sempre la seva posició a sobre de la zona de la Terra en tot moment. No? Aquí podem posar diversos exemples de tipologies de satèl·lits que estan en òrbites LEO. En òrbites baixes tindríem els satèl·lits d'observació de la Terra, per exemple. Els satèl·lits que estan en òrbites MEO, que són aquestes òrbites mitjanes, serien els de posicionament, satèl·lits Galileo, satèl·lits GPS. I en òrbites GEO serien satèl·lits de telecomunicacions, que el que busquen és donar comunicacions sempre a la mateixa zona del planeta. D'acord? Com us podeu imaginar, el fet de que ens haguem d'anar a fora, a l'espai, implica un estrès estructural als satèl·lits i per la pròpia velocitat que hem d'injectar el coet que els ha de portar a l'espai i que, per tant, estan subjectes a riscos a l'hora de posar-los en òrbita. D'acord? Si passem a continuació a la manera com posem aquests satèl·lits en òrbita, el que ens requereix és un sistema complex, una infraestructura complexa, per fer que els satèl·lits els posem a la punta d'un coet, no? I els enviem a l'espai fent servir un sistema de propulsió, un combustible. Hem de posar-nos, hem d'ocupar l'espai aeri i a continuació, no? Passar a l'espai exterior, i això implica uns forts requeriments de seguretat, un marc legal que és complex, no? També hem de compartir aquest espai amb tots els països del món i, per tant, hi ha uns requisits per posar objectes a l'espai, uns permisos que s'han de demanar a organismes internacionals, etc etc. Per tant, és un punt en el procés en el que hi ha una complexitat a l'hora de fer aquest procés, no? De posar d'un satèl·lit a l'espai. A part de fabricar-lo, no? I tenir-lo a punt, l'hem de posar a l'espai i això té unes implicacions tecnològiques, però també regulatòries, no? I de seguretat. Un cop som a l'espai, amb aquest satèl·lit, tenim altres problemes. Tenim una absència d'atmosfera, que això, com he dit abans, ens és positiu, perquè ens permet accedir a l'espectre radioelèctric en zones on a la Terra no hi arribaríem. Però tenim absència de gravetat i tenim temperatures extremes. És a dir, hem superat el llançament, que té un impacte fort pels satèl·lits, perquè té una vibració, té un canvi tèrmic, té un estrès de gravetat en tota l'estructura, i quan arribem a l'espai la situació canvia, però seguim tenint una estructura que és afectada per la microgravetat, és a dir, no actua igual que si està amb gravetat en la superfície de la Terra, i a més viu un canvi tèrmic molt fort, amb la cara que mira cap al Sol i amb la cara que mira en la direcció contrària. Llavors hi ha un sistema de gradients tèrmics que pot impactar cap a l'estructura, cap a l'electrònica, cap a l'òptica, cap a tot el que estigui inclòs en el satèl·lit, serà afectada d'aquests gradients tèrmics i els cicles tèrmics també, per exemple, quan passa per l'ombra de la Terra, no? Que llavors no li toca la llum del Sol. I, per tant, aquest estrès tèrmic i l'absència de gravetat són dos dels elements que afecten principalment el satèl·lit quan està en òrbita. A més, també és susceptible de rebre radiació ionitzant, que ja no ens arriba a la superfície de la Terra perquè l'atmosfera ens protegeix, i a més, pertorbacions orbitals, és a dir, poden passar objectes pel costat o properes, no? L'efecte de la Lluna, l'efecte d'altres objectes més grans, i alhora podem trobar-nos amb que hi ha una atmosfera remanent, encara que sigui molt tènua, no? Que ens pot anar fent frenar aquest satèl·lit, que he dit que en funció de l'alçada que estava, doncs, havia de tenir una certa velocitat, doncs si es va frenant pot anar decaient. I alhora, cada vegada més, som més conscients de les deixalles que hi ha en l'espai i és una altra de les coses que s'ha de tenir controlades, primer per evitar col·lisions i segona per evitar que s'incrementi aquest nombre de deixalles.
si veiem quin és les entranyes, no, d'un satèl·lit, veiem que l'hem de dotar d'una sèrie d'equips per aconseguir que tingui prou font d'energia, que pugui controlar la seva posició, la seva orientació, que pugui emmagatzemar la informació, que pugui recollir imatges o tenir comunicació de la informació cap a terra. És a dir, té tota una sèrie de subsistemes que ens els podríem imaginar com si fos un superordinador empaquetat, no? En un espai relativament petit, i que ha de funcionar sense possibilitat de que hi hagi ni un manteniment ni una reparació en cas de que hi hagués alguna fallada, no? Llavors, tot aquest sistema ha de ser autònom i ha de funcionar amb aquestes condicions que he dit, amb prou de fiabilitat com perquè tingui finalment la vida desitjada, no? Que acostuma a ser d'uns quants anys en el cas de satèl·lits clàssics o tradicionals, no? I amb menys temps pels satèl·lits del que en direm el New Space i que us presentaré a continuació. També, movent-nos en el segment terrestre, cal mencionar que perquè aquestes dades que recullen a l'espai, o aquestes dades que enviem a l'espai perquè volem comunicar les altres zones del planeta puguin ser baixades cap a terra, necessitem un sistema de comunicacions. Aquí podeu veure una imatge d'una gran infraestructura, n'hi ha de molt més petites, no? Però una gran infraestructura d'antenes de comunicacions i d'un centre de control, com el que té l'Agència Espacial Europea, en el que es gestiona la comunicació amb els múltiples satèl·lits que estan orbitant al voltant de la Terra. Finalment, en el segment terrestre, un cop tenim tota la informació que volíem a les nostres mans, no? Necessitem uns sistemes que emmagatzemin i processin aquestes dades per, finalment, fer arribar la informació cap als usuaris finals. Llavors, això implica utilitzar una sèrie de tecnologies de processat d'aquesta informació per extreure, o d'aquestes dades, no? Per extreure el màxim d'informació possible. I això és el que a nivell... és a dir, que cada missió que es llença a l'espai ha de contemplar també aquesta part del segment terrestre per poder fer arribar la informació, les dades processades en forma d'informació cap als usuaris, ja sigui la comunitat científica, les entitats públiques de l'administració, entitats comercials i d'altres tipus que puguin utilitzar aquesta informació. I aquí és on entren tecnologies en les que hi ha una gran connexió amb tot el que són les tecnologies espacials, no? I aquí ja he posat el cas de la intel·ligència artificial, però n'hi ha d'altres, com podria ser la ciberseguretat, podria ser altres tipus de tecnologies en què el vincle és molt fort i enriqueix la tipologia d'informació, la qualitat de la informació, el fet d'utilitzar tecnologies que s'estan desenvolupant per a altres sectors. I repeteixo, menciono la intel·ligència artificial com un dels exponents més clars, però n'hi ha d'altres de tecnologies que són útils de cara a maximitzar, no, l'impacte que té la informació que recollim amb satèl·lits que posem a l'espai. I aquí alguns exemples del segment usuari. I deliberadament he agafat exemples que són desenvolupats per entitats com les que avui participen en el curs, no, com pot ser l'Institut Cartogràfic i Geològic de la Generalitat. Més centrat en la part d'observació de la Terra, tot i que tota la part d'IoT, que també explicarà I2CAT, no? Que també es present en el curs, o temes de navegació, no els he posat, per centrar-me en exemples que són molt clars i fàcils d'entendre, i a més que impacten en les diverses administracions presents a Catalunya, no? En el que, per exemple, aquí podeu veure diversos usos, com podria ser el seguiment de l'ús dels sòls a Catalunya, com pot ser l'estudi del vigor de la vegetació en àmbits metropolitans o urbans, com pot ser l'anàlisi de zones de risc d'incendis, l'anàlisi de la contaminació atmosfèrica en zones urbanes, a nivell de carrers i de barris, o de la humitat del sòl, que té un impacte en l'agricultura i alhora en la previsió també d'incendis, o fins i tot en el seguiment de les subsidències, és a dir, de la deformació del sòl per qüestions diverses, no?, que poden impactar en les infraestructures que tenim. O sigui que aquests són alguns exemples del segment usuari que s'explicaran en altres presentacions avui i demà, no?, i en el que no hi entraré més en detall avui. Llavors, per introduir el New Space,
M'agradaria començar mostrant el que va passar en el sistema de computació i d'ordinadors fa poques dècades, no? En el que els ordinadors van començar sent tan grans com una habitació, van passar a ser de mida d'ordinadors personals en el que domèsticament vam poder començar-los a utilitzar a casa, no? Per qüestions més individuals i civils. I finalment vam arribar a la mida de portàtils i ara, bueno, és evident, no?, que tenim ordinadors de la mida de mòbils, no?, que tenim a la butxaca, amb tanta capacitat de computació com tenien els primers ordinadors. Doncs aquesta seria l'evolució que està seguint el sector espacial, en el que estem passant de satèl·lits únics, no?, amb una alta fiabilitat i amb uns temps de desenvolupament molt llargs, a satèl·lits petits, de temps de desenvolupament molt curts, i de costos molt menors. El canvi de paradigma que això suposa es basa en aquesta creació d'aquests petits satèl·lits que es llencen a l'espai i corbiten en les òrbites baixes que comentava abans, no? Entre uns 200 i uns 1.200 quilòmetres d'alçada, que tenen un cost molt més baix que els satèl·lits grans, que es desenvolupen molt més ràpidament en temps de fabricació i disseny molt més curts, que inicialment tenien un enfoc molt acadèmic de formació d'estudiants, però que llavors es van anar consolidant en fiabilitat i van començar a tenir un enfoc molt més comercial, que és en el punt en què ens trobem ara, i que proporcionen una gran capacitat d'innovació. Precisament per això, perquè podem desenvolupar noves tecnologies, provar-les a l'espai i veure si això en genera un nou sector de mercat amb una gran rapidesa en comparació amb els satèl·lits tradicionals i clàssics, no? Això ha facilitat l'entrada de nous actors a la indústria aeroespacial, empreses petites del sector espacial i empreses d'altres àmbits que veuen que poden tenir un satèl·lit que els doni un servei exclusiu i específic i, a més, provar-lo per veure si és viable o no, amb un cost assumible per una entitat, per una regió, per un govern de característiques més modestes que les que hi havia hagut fins fa uns anys. Això ha implicat una adaptació del segment terrestre i del segment d'usuari. És a dir, ens centrem en unes modificacions que han tingut els satèl·lits i això, un cop s'ha vist que era viable, per poder fer que aquest creixement proporcionat pel New Space, no?, aquest canvi de paradigma, implica uns canvis i una adaptació del que seria el segment terrestre i del segment usuari. És a dir, implica una ampliació de les capacitats d'accés a l'espai i ara hi ha una cursa per ampliar el nombre de llançadors, de coets que portin aquests satèl·lits a l'espai. A més, implica una ampliació de les estacions de comunicacions perquè tenim més dades per comunicar a terra, no? Implica una ampliació, una necessitat d'ampliar la capacitat de processar dades i, per tant, utilitzar aquestes eines, com comentava abans, d'intel·ligència artificial, per poder extraure el màxim d'informació. I implica, alhora, una gestió integrada del trànsit satèl·lit perquè això ens ajudi a fer que el trànsit dels satèl·lits a les diferents òrbites doncs, sigui eficient i no tingui problemes. Seguint el mateix esquema que el trànsit marítim i el trànsit aeri, doncs va tenir el seu moment, en quan va començar a créixer l'ús que es feia d'aquesta àrea, no? Els oceans, després l'espai aeri i finalment ara l'espai orbital, no? I gestionar adequadament aquesta superpoblació orbital, és a dir, prioritzar la sostenibilitat, la cooperació internacional i regular l'accés i l'ús de l'espectre de forma eficient perquè aquest ús de l'espai sigui eficient. I ara em centraré en els nanosatèl·lits, no? És a dir, els nanosatèl·lits és el que habilita aquest desenvolupament d'aquesta nova economia de l'espai. Com deia, són satèl·lits amb unes capacitats similars als grans satèl·lits, però pensats per missions més concretes, amb menys instruments per satèl·lit, amb un risc més elevat, però un cost molt més baix i, per tant, compensa una cosa amb l'altra. Pensats per estar en òrbites baixes, per tenir una reducció de costos, és a dir, el segment llançament està transformant-se perquè els costos siguin molt menors que llançar els satèl·lits grans. Estaríem parlant d'una reducció de costos de diversos ordres de magnitud. I també reduir els costos en sistemes de supervivència. Això vol dir que reduïm el nombre de redundàncies en un satèl·lit per fer-lo molt menys costós i alhora assumint un risc que pensem que és assumible. Té una vida menor que els satèl·lits més grans,
però pot tenir una vida d'entre 2-5 anys en funció de l'òrbita en el que el situem, i en moltes de les aplicacions aquesta vida del satèl·lit és més que suficient. Aquí podeu veure a la dreta una mica la distribució de dimensions, no? I ens estaríem situant a satèl·lits que anomenem, no?, entre els nanosatèl·lits i els microsatèl·lits, no? Estarem parlant d'aquesta dimensió. Uns satèl·lits que, bueno, aquí podeu veure una representació gràfica, no?, de que la unitat bàsica seria aquest cub de 10 centímetres de costat, que s'agrupa en 2, en 3, en 6, en 12, per acabar fent unes estructures cada vegada més grans. L'habilitació d'aquesta tecnologia ve especialment de la microelectrònica i dels avenços tecnològics que permeten concentrar totes aquestes capacitats en uns satèl·lits d'una dimensió molt més petita. Aquí teniu alguns exemples d'un satèl·lit d'una unitat, seria aquest cub que veieu a baix, un satèl·lit de 3 unitats, seria aquest que veieu a la dreta, a baix també, i un satèl·lit de 6 unitats, com el que veieu a la part superior. El d'una unitat i el de 6 unitats, mencionar que són desenvolupaments fets en el Nanosat Lab de l'UPC, que tenen un enfoc acadèmic i de recerca, però que il·lustren molt bé com són els satèl·lits que també s'estan ara posicionant en l'àmbit comercial. Cada vegada més són de 12 unitats, és a dir, seria el doble de gran que el que veieu aquí a dalt, amb 12 unitats seria el doble del que hi ha aquí. I com deia, menys consum de potència, més capacitat de càlcul, menys volum, suficientment resistents i fàcilment industrialitzables. La industrialització ve facilitada per l'ús d'un estàndard que és el que va definir el Jordi Puigsuari, que és un investigador que estava a una universitat americana, juntament amb un altre investigador americà, que van definir com a una eina educativa una estructura de 10 centímetres de costat, un cub, no?, en el que posar tots els subsistemes electrònics a dins. I això als estudiants els anava bé per poder treballar com si fos un sistema complet. Això va començar a ser utilitzat com a estàndard, i al final els estàndards faciliten la industrialització i faciliten que s'adoptin solucions comercials per elaborar una font d'alimentació, per elaborar una òptica, per elaborar uns panells solars, i s'utilitza aquesta mida com a un estàndard per posar-los en coets, per enviar-lo a l'espai, i això va revolucionar en el seu moment doncs aquest àmbit. I es van començar a construir aquestes estructures d'una sola unitat, de 2, de 3, de 6, de 12, fins a 16, en el que es van desenvolupant aquests satèl·lits cada vegada més, d'un àmbit més comercial. Aquí en podeu veure també alguns esquemes de com s'empaqueten aquests satèl·lits a dins d'una estructura per acoplar-ho a un llançador a l'espai. En una imatge posterior podreu veure un exemple de com es llença en l'espai. Aquí podeu veure com es deixen anar alguns satèl·lits, no?, aquesta imatge d'aquí a la dreta, en òrbita. Això és una imatge real captada des de l'Estació Espacial Internacional. Aquí també, en el mig, podeu veure una imatge des de l'Estació Espacial Internacional de com s'alliberen dos satèl·lits que es posen en òrbita. I, com deia, es treballa en aquesta geometria per facilitar aquesta producció en cadena de satèl·lits que permet la concepció de constel·lacions de satèl·lits, que també és un altre dels àmbits en el que això afavoreix l'ús de desenvolupaments comercials. Aquí podeu veure, a baix a la dreta, com es llencen a l'espai aquests satèl·lits. Aquí podeu veure alguns que són de 3 unitats, altres que són de 12 unitats, altres de més grans, de microsatèl·lits, i tots acoplats amb un sistema que és el que fa com d'autobús, no?, per enviar tota aquesta colla de satèl·lits, que aquí potser en podem veure de l'ordre d'uns 15, o 20, no?, que són enviats a una òrbita concreta, i allà el sistema els va alliberant cadascun a l'òrbita que li correspon per poder fer la funció esperada. I finalment, mencionar que, insistim en això, que és una gestió més simple, una menor càrrega burocràtica, les regulacions també són més fàcils que les regulacions en missions molt més d'una envergadura molt més grans. I això ha generat aquest nou ecosistema per cobrir aquestes noves necessitats. És a dir, la nova tecnologia ha permès resoldre necessitats que no es preveia resoldre amb aquesta tecnologia. Implica que han aparegut nous models de negoci, nous serveis i, per tant, uns nous àmbits professionals que poden participar en aquest àmbit. Aquí a dalt podeu veure el satèl·lit Enxaneta, que és el primer que es va llançar arrel de l'estratègia New Space. Un satèl·lit de 3 unitats, es va llançar amb un satèl·lit Soyuz,
perdó, amb un coet Soyuz, que el podeu veure aquí a la dreta. I finalment mencionar, per acabar aquesta part, que els casos d'ús que proporcionen tots aquests satèl·lits són molt similars als casos d'ús que poden proporcionar les grans constel·lacions. Però aquests petits satèl·lits aporten una sèrie de factors addicionals que podeu veure aquí a la dreta, no? Una complementarietat amb les constel·lacions existents. Per posar un exemple, els satèl·lits d'observació de la Terra que llancem en el marc del New Space complementen el que pot proporcionar el programa Copernicus amb els satèl·lits llançats per la Unió Europea i per l'Agència Espacial Europea, en els que també participem, i que complementen les dades que podem obtenir amb petits satèl·lits. I aquests satèl·lits petits ens donen la capacitat de tenir un control i una flexibilitat amb les operacions, per tant, focalitzar-nos en zones del territori en les que tenim interès en un moment concret. Per tant, desenvolupem serveis específics, públics i industrials per unes necessitats que podem controlar i que no requereixen de la convergència, no?, de les constel·lacions i dels programes globals amb aquests temps de desenvolupament llargs i amb factors que limiten aquesta aplicabilitat per serveis específics tant públics com industrials. Tenim una major freqüència de revisita si anem llançant en mode de constel·lació per habilitar serveis d'emergències. Ens serveixen també com a demostradors tecnològics amb una alta capacitat d'innovació i són capacitadors per l'ecosistema per tal de desenvolupar nous sistemes. I ja per acabar els dos últims apartats, donar-vos una visió del que és l'economia espacial al món, que és un mercat creixent. Aquí mostrar-vos gràficament dos conceptes. Un, el de l'esquerra, i és que la comercialització de dades proporcionades per satèl·lits és el gran mercat. La manufactura de satèl·lits, el llançament a l'espai i les seves operacions també és una part del mercat, però és més petita. Però el que veiem és que el que veu l'economia, i això deriva també dels usos que se'n facin des de l'àmbit públic i també de l'àmbit privat, és que on hi ha la part important és el gran volum de dades que proporciona el sector espacial. I a la dreta, una sèrie d'indicadors que mostren quina és la situació actual, quina és la situació fa uns anys, a l'esquerra, de cada una d'aquestes parts, no? I quina situació hi haurà el 2030, etiquetada com a futur. I podeu veure el nombre de països que desenvolupen agències. Estem passant de 55 al 2009 a més de 100 al 2030, no? O el nombre d'empreses petites, els satèl·lits actius que hi ha el 2011, que hi ha actualment i que hi haurà previsiblement el 2030, el nombre de satèl·lits llançats fins al 2018, actualment i fins al 2030, de l'ordre d'uns 3.000, no?, que se'n preveuen, etcètera, etcètera. És a dir, és un sector clarament en creixement i que proporciona uns beneficis, com deia, en temes de sostenibilitat, en temes de l'economia, no?, i en temes de generació de coneixement. També podeu veure en aquesta gràfica l'impacte que tenen els satèl·lits de resolució mitjana i d'alta resolució, això és un enfoc en observació de la Terra, en comparació amb l'impacte que va tenir l'aparició dels ordinadors, no?, o l'accés a internet, o les bateries de liti, no? Aquí podeu veure com multiplica la inversió el retorn que té aquella tecnologia. I això, en el cas d'informació que ens ve amb satèl·lits de resolució mitjana i d'alta resolució, sobretot és perquè produeixen massivament dades que ens donen informació i genera mercat aquesta informació que elaborem. Per tant, dona una sèrie de casos d'ús nous, una economia nova de serveis que l'espai dona a la Terra i en un futur també serveis que l'espai donarà al propi espai amb els serveis que es donin en els satèl·lits que estan en òrbita. Les aplicacions en àmbit terrestre es parlaran en les presentacions que a continuació vindran. Mencionar el volum de treballadors que hi ha, per exemple, en diversos països, no? El volum del PIB a nivell global que té el sector espacial i el que mencionava del fort creixement que té el sector espacial. I ja, finalment, el que seria el New Space a Catalunya. El New Space a Catalunya menciona que té unes fortes sinergies entre el sector espacial i el sector digital. I aquí hi ha la clau per promoure aquesta estratègia New Space a Catalunya. En un sector espacial que és consolidat però és petit, que cobreix bona part de la cadena de valor que comentava al principi, tant el segment de llançadors com el segment satèl·lit, com el segment terrestre i el segment usuari. I, per tant, ja hi ha coneixement en tots els àmbits i el que hem d'aprofitar és l'oportunitat de creixement que el New Space proporciona,
que l'estudi de mercat que es va fer amb dades del 2020 va ja permetre indicar aquesta existència de sector i amb una capacitat de creixement elevada, i que tot això va acompanyar l'aprovació de l'estratègia New Space pel govern de la Generalitat el 2020 amb una sèrie d'actuacions que s'explicaran en properes presentacions. Una imatge per indicar l'experiència que tenim en l'àmbit d'espai. Aquesta és esbiaixada cap a BIEC, però podríem mencionar l'experiència de molts altres centres que es dediquen a fer desenvolupaments tecnològics i de recerca en l'àmbit espacial. Aquí podeu veure missions en les que BIEC està involucrat en desenvolupament d'electrònica, de software, de sistemes mecànics, d'òptica, i en l'àmbit dels nanosatèl·lits petit, però que és el que hem destacat avui, perquè és el que genera aquesta nova economia de l'espai i aquest àmbit comercial que volem fer que creixi. No? I unes quantes infografies que podeu recuperar a la web de la Digital Catalonia Alliance en la comunitat New Space, on s'indica la quantitat d'entitats que es dediquen al sector espacial, tant des de l'àmbit tecnològic i de recerca, com de les universitats que generen talent, que és una part molt important per poder assumir que aquest sector creixerà, de tot el talent que sobresurt de les universitats. I després la distribució d'empreses en els diferents elements de la cadena de valor, no? Com les tecnologies, i els serveis que se'n deriven, tant d'observació de la Terra, de telecomunicacions i de navegació, i finalment de serveis digitals i d'altres entitats que participen en tot aquest ecosistema que, com dic, és petit, però que té una alta capacitat de creixement i que té uns nínxols d'aplicació en el que s'és competitiu i en el que es posaran tots els esforços que deriven de l'estratègia New Space, i aquí mencionar algunes de les activitats que es detallaran en les properes presentacions, com les infraestructures que s'estan desenvolupant, no? Com els satèl·lits que s'estan llançant, o la resta d'infraestructures, i finalment amb les dades i les aplicacions que se'n deriven de les constel·lacions de satèl·lits que es aniran implementant i que complementaran les dades, com deia, de missions més grans i constel·lacions més grans, com és el programa Copernicus. I per acabar, les conclusions, que serien els missatges que m'agradaria destacar per ja tancar la presentació, és que l'espai és aquesta plataforma per generar coneixement, per treballar per la sostenibilitat del planeta i per la generació d'economia, que implica uns reptes tecnològics en els que estem ben posicionats, que el New Space ha significat un canvi de paradigma, transformant a nivell tecnològic el sector, que l'economia espacial al món és un sector d'alt creixement i d'alt valor afegit i que és estratègic pel seu caràcter també global d'exportació de solucions, i que finalment per Catalunya és una oportunitat per créixer. És un sector que té capacitat per créixer i alhora traccionar altres sectors que puguin créixer i afavorir una demanda, ja tant en l'àmbit públic com en l'àmbit privat. I fins aquí la presentació. Moltes gràcies. També deixo aquí el meu correu electrònic per si algú volgués, a posteriori de la presentació d'avui, contactar per altres qüestions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep, i bueno, per haver-nos introduït ja en què és això del New Space i començar a entreveure les oportunitats que ens en donarà i ens està donant. Passem, si us sembla, al torn de preguntes, però abans d'entrar-hi, uns missatges que heu anat enviant. Tema logístic, realment els participants no teniu ni càmera ni micro engegats, és el format de jornada que des de l'Escola d'Administració Pública doncs, estableixen. Per tant, important, qualsevol pregunta ens la feu arribar a través de l'apartat de Q&A, de preguntes i respostes que trobareu en la barra de baix del Zoom. I tenim ara doncs, 10 minuts per a aquestes preguntes i comencem amb l'Esther Eslava. Josep, que ens pregunta com i quan es recullen els equips caducats, avariats o en desús que hi ha per l'espai? Els equips en desús o caducats, és a dir, la vida de les missions pot dependre de diversos factors, no? Els satèl·lits d'òrbita baixa tenen una vida útil que ve marcada per la pròpia tecnologia del satèl·lit i alhora per l'òrbita en la que es troben. En moltes d'aquestes òrbites hi ha encara restes d'atmosfera i els satèl·lits van decaient fins a reentrar a l'atmosfera i desintegrar-se.
De manera que els equips en aquestes òrbites, un cop ja sigui perquè han decaigut o perquè s'han o ja ha acabat la seva vida útil, no? Acaben entrant a l'atmosfera i desintegrant-se. Altres òrbites o altres alçades, els satèl·lits no decauen i se'ls ha de fer decaure, i per tant hi ha una recomanació que es llegeix com a obligació, no? Per a organismes internacionals, en el que hi ha d'haver-hi un màxim de 25 anys en el que aquell objecte s'ha de retirar. I per tant és una indicació que es tenen en compte en els satèl·lits i se'ls afegeix un sistema de propulsió o algun altre sistema que els ajudi a decaure i també acabar desintegrats en l'atmosfera. Aquest és l'esquema més habitual. A satèl·lits que estan més lluny, el que també es fa és agrupar-los perquè no molestin, no? I tenir-los identificats perquè es pugui conviure amb la seva existència sense que impactin amb els que estan operatius. Perfecte. I ara passem a una pregunta de Jordi Rofes, que ens pregunta: en l'ús d'observació de la Terra, quina és la màxima resolució que es pot obtenir? O dit d'una altra manera, quin és l'objecte més petit que es pot observar des d'allà dalt? Això depèn de diversos factors, però podríem estar parlant de desenes de centímetres, no? Fins a metres. Llavors, aquesta és en funció de la dimensió del satèl·lit i de l'òrbita en la que estigui situada i la tipologia de càrrega útil, que, per tant, i de sistema òptic, no? i de càmera que porti el satèl·lit. Per posar alguns exemples, no? el sistema Copernicus que mencionava abans, doncs estem parlant de desenes de metres de resolució, i el satèl·lit que llançarem en breu, el segon satèl·lit que es llença en el marc de l'estratègia New Space, que es dedica a observació de la Terra, té una resolució de 5 metres. Llavors, hi ha altres satèl·lits, hi ha altres projectes, no? En el que, com deia, hi ha resolucions més petites. Llavors, a Terra, un cop s'obtenen les dades, també aquesta resolució es pot millorar creuant dades, no? De diversos tipus per aconseguir que la informació, no? És a dir, si tenim una informació amb una resolució de desenes de metres, però tenim informació terrestre amb sensors terrestres, en llocs més puntuals, ens permet aplicar models per tenir una resolució més fina que ens ajudi també sense necessitat que el satèl·lit ens la proporcioni d'entrada. Perfecte, i seguim amb una altra pregunta de l'Ester Eslava, que ens preguntava quins estudis, és a dir, com podem saber si els aparells que estan en òrbita estan afectant el planeta? O, per exemple, si les seves comunicacions poden estar interferint amb senyals o freqüències a la Terra i als seus habitants. És a dir, com monitoritzen això per saber si l'afectació possible de tots aquests satèl·lits en diguéssim, la Terra, no? Els que estem a Terra. El senyal que rebem dels satèl·lits realment és afectat per les comunicacions terrestres, més que no pas al contrari. De manera que la influència dels senyals satèl·lit, no? Doncs és mínima i, per tant, no hi ha una afectació cap al planeta així a nivell global, no? Ni cap a les comunicacions terrestres, que sempre tenen un nivell d'intensitat molt més elevada que no pas les que ens provenen dels satèl·lits. Jo entenc que és una mica la resposta. Per tant, l'impacte és positiu, no? i no negatiu, entenent que la pregunta busca aclarir quins efectes negatius hi ha sobre els habitants, no? Sobre les comunicacions terrestres. Perfecte. I ara passem a una pregunta del Max Castro. Aquí Josep ens pregunta, no, com s'ha interpel·lat una mica l'administració pública amb tots aquests reptes tecnològics i oportunitats de negocis que hi ha, però què és el que poden fer les administracions locals? Com poden contribuir en aquest model? Es tracta d'explicar-ho a la ciutadania o quin pot ser el paper exactament? És un paper, jo diria, molt important perquè ens ajudi a... Clar, que és una nova tecnologia i, per tant, requereix un canvi i una adaptació en el cas de que la vulguem utilitzar. Llavors, nosaltres...
volem difondre el que permet les bondats, no?, d'aquesta tecnologia i el que permet fer que fins ara no ha sigut possible i que ja s'està fent en altres llocs del món, en diverses aplicacions, no? I, per tant, s'estan millorant els serveis públics gràcies al fet de fer servir aquest tipus de tecnologia. Per tant, és importar experiències que s'estiguin fent en altres bandes i amb això la nostra part serà la de difondre, no? I alhora desenvolupar experiències pròpies que gràcies a les nostres capacitats, doncs, les puguem desenvolupar en els àmbits de l'administració com a primer usuari que pot utilitzar aquest tipus de tecnologies. Jo el que crec és que tant és bo que sapiguem què estan fent els ajuntaments, no? Bé, la pregunta ve d'un ajuntament, doncs ja hi ha ajuntaments que estan utilitzant dades de satèl·lit per fer un seguiment de la salut d'aquella població i salut mesurada des de l'àmbit de la qualitat de l'aire, de la qualitat de l'aigua, de la qualitat de les infraestructures i, per tant, poder millorar la previsió, la projecció futura de creixement o la millora de les condicions de la societat gràcies a la informació que ens proporciona l'espai. No? Ja sigui utilitzant els satèl·lits tipus el programa Copernicus, no? Amb dades d'observació de la Terra que ens donen contaminants atmosfèrics o que ens donen mesura de subsidència, no? per saber quina és la situació de les infraestructures, per exemple, com també participar en projectes en el que estem desenvolupant programes pilot per veure de quina manera podem ajudar aquestes dades amb dades que recollim directament amb les missions que llancem des de Catalunya, no? Amb l'estratègia New Space. Llavors, és clau per explicar o per posar-se, no? per posar-se a disposició d'utilitzar aquestes tecnologies per mirar d'incorporar-les en el dia a dia de la gestió de les administracions locals, comarcals o de tot, no? O tot el país, i alhora explicar a la població els beneficis que això té i obrir la porta que aquesta informació arribi a la ciutadania, que és la que està més propera, no? Via els ajuntaments o via aquests organismes que podeu compartir aquestes experiències i aquest coneixement directament amb qui ho utilitzarà, no? Perfecte. I ara ajuntaré dues preguntes que bueno, de fet, és un dels temes que també es pregunten molt quan parlem d'espai, de tants satèl·lits. Hem vist transparències, doncs, amb una quantitat bastant gran, no?, de satèl·lits que tenim orbitant. Com es treballa tot el tema de les deixalles espacials, ja sigui perquè caduquen o perquè puguin haver-hi averies, i a lo millor també com es pot actuar en el cas d'això perquè no acabin sent deixalles que anem deixant per l'espai. Mm-hmm. Sí, en paral·lel al desenvolupament d'aquesta tecnologia, és a dir, al final és una mica com podem imaginar-nos tant en el sector aeronàutic, no?, com en el sector de transport marítim. Aquesta tecnologia o aquesta ocupació de les òrbites, no?, d'una àrea que queda fora de la Terra però que està molt vinculada a la Terra, s'ha de fer amb un impacte mínim i amb un desenvolupament el màxim sostenible possible. Per tant, amb cicles tancats, amb utilització de combustibles no contaminants i amb tot això s'està treballant. S'està treballant per fer que l'impacte sigui el menor possible i que, de fet, si ens anem a l'espai per millorar el coneixement del planeta com a sistema integral i que ens permeti fer un seguiment del clima i alhora fer un seguiment de la contaminació d'una ciutat petita, no? És a dir, cobrir des de la gran escala fins a la petita escala, doncs, i per tant té uns avantatges a nivell de sostenibilitat i d'ecosistema, no? que és el nivell global, i finalment de la vida de les persones, perquè si estem parlant de que podem tenir més fiabilitat de conèixer la contaminació atmosfèrica a una ciutat com Barcelona a nivell de barri o a nivell de carrers, això ens ajuda a preveure i ens ajuda a corregir i ens ajuda a aplicar polítiques i sobretot demostrar, no? I mostrar que a la població que hi ha unes dades que demostren que no és un model o que no és una intuïció, sinó que hi ha una demostració de que hi ha un efecte
en el clima i en la contaminació i a la salut, i que podem aplicar aquests models de millor gestió, de millor mobilitat, de millor infraestructura. Tot això ha de passar també perquè, per fer-ho, no causem un mal major, no? O sigui, hem de trobar aquest punt d'equilibri entre que anar-nos a l'espai, evidentment, contaminem, perquè si no hi anem segur que no contaminem gens, fer-ho de la millor manera possible per contaminar el mínim possible, utilitzant això que deia combustibles, ara s'està experimentant, no?, amb combustibles com el metà, d'altres que són menys contaminants, materials que al reentrar a l'atmosfera generin el mínim possible de deixalles, de no deixar en òrbita aparells que ja no funcionin, de no deixar fragments d'aquests aparells, etcètera, etcètera. Tot això s'està fent en paral·lel per evitar que aquest problema es vagi fent gran i llavors acabi causant més problemes que solucions. Molt bé. Bueno, primer de tot, agrair-vos les preguntes que ja estan arribant, perquè realment és el que fa que sigui dinàmica i molt entretinguda la sessió. Gràcies, Josep, per bueno, tot el coneixement que ens has aportat i, a més, fent-ho d'una manera molt, molt fàcil i molt amena. I, si us sembla, ara doncs farem 10 minuts de descans. Ens emplacem a la 1:10, bueno, 12, només anem un parell de minuts tard, i tornem amb el segon bloc de formació d'avui. Fins ara. Benvinguts de nou. Després de començar a conèixer què és la nova economia de l'espai, en aquest segon bloc, anomenat Aplicacions i reptes del New Space, tindrem la intervenció de tres ponents que ens en parlaran de les tres línies d'aplicació del New Space, que justament són les que estem treballant i que ha mencionat anteriorment el Josep. I quina millor manera de fer-ho que a través dels diferents exemples dels que ens parlaran. Recordar-vos que el torn de preguntes el farem un cop finalitzades aquestes tres intervencions que ara vindran. I comencem per les comunicacions espacials, amb en Pol Guixé, director d'innovació a Space Communications de la Fundació IDOSCAT. Endavant, Pol. Gràcies, Verònica. Bon dia a tots i moltes gràcies per participar en el curs. I com bé ha dit la Verònica, doncs, des d'IDOSCAT portem diversos temes, portem, diguéssim, diferents línies de recerca i investigació, moltes d'elles centrades en temes de comunicacions, des de xarxes 5G, 6G, a tota la part d'intel·ligència artificial i tota la part de més de mídia i internet. I una part clau de les tecnologies espacials cada cop més és tota la part de comunicacions. Des dels inicis la part de comunicacions ja va ser important, però el que farem avui en aquesta sessió és repassar una mica quina ha sigut l'evolució de la part de comunicacions en l'espai, com ha sigut important en aquestes últimes dècades i on ens trobem avui en dia per tal que això sigui, quin és el nou paradigma en el que ens trobem gràcies a la nova economia de l'espai. Doncs procedeixo a compartir pantalla. Vale. Perfecte. Doncs, simplement, com a recordatori de la sessió que ha fet en Pep, és explicar una mica la tipologia i què és aquest nou paradigma. No m'allargaré, és simplement perquè això juga un paper fonamental en la part de com estan canviant també la tipologia de comunicacions. Anteriorment, o a nivell de forma, diguéssim, evolutiva, doncs els satèl·lits van començar a ser relativament petits, també. Doncs ara us ensenyaré l'Sputnik, si us recordeu, any 1959, tenia el tamany d'una pilota de bàsquet. I aquests satèl·lits han anat creixent, més o menys, ja també ho veureu fotos, fins a la mida del que podria ser un autobús. Els satèl·lits d'avui en dia de comunicacions, els més grans, els que s'anomenen també els supersatèl·lits o satèl·lits d'alta capacitat, doncs perquè us feu una idea, arriben a pesar fins a entre 8 i 14 tones i tenen la mida de... perquè es feu la idea d'això, que si ve una furgoneta molt gran o un autobús petit. I un cop es despleguen els panells solars, que és una de les seves... O sigui, al final, perquè els satèl·lits puguin fer coses a l'espai, necessiten energia. Com més energia tenen, més coses poden fer. Per tant, perquè un satèl·lit pugui fer moltes coses, quan estem parlant d'aquests supersatèl·lits, doncs, quan despleguen els panells, estem parlant que poden arribar a tenir una vida d'entre 50 i 60 metres. Que no és gens menyspreable.
I generen, diguéssim, energia, on generen, diguéssim, el power que es diu, l'energia que generen a nivell de quilowatts, doncs pot estar al voltant d'entre 10 i 14 quilowatts de generació, diguéssim, en el moment en què el sol incideix amb més força. I per l'altre costat, juntament quan començaven a sorgir aquests megasatèl·lits, cap al 2010, van també començar a sorgir el que s'anomena la nova economia de l'espai o el que eren els CubeSats, que a partir d'això de buscar una forma més barata de poder fer investigació i fer recerca, doncs van anar demostrant que els satèl·lits més petits, o bé CubeSats, o també estem parlant en aquest cas de satèl·lits, no tenen perquè tots tenir forma de cub. De fet, alguns dels satèl·lits que estem veient ara amb més capacitat doncs tenen altre tipus de formes que permeten llançar-los també d'una forma més eficient en els llançadors i fer desplegaments més eficients. I estem parlant de que els satèl·lits d'avui en dia, els CubeSats van molt bé per fer demostració tecnològica i per demostrar o fer, diguéssim, certes capacitats. I quan es vol fer una aplicació d'un caire, diguéssim, més comercial o més industrial, el tamany adequat sol rondar entre els 50 i els 100 quilos, més o menys, de satèl·lit. I una generació, i perquè feu la contrapartida, la generació d'aquests satèl·lits més petits d'energia, doncs ronda des dels CubeSats, per exemple, els de 6 o 12 o 1, que pot estar al voltant de generació d'energia del voltant de 10 watts a 30 watts per òrbita, a un satèl·lit d'aquests que us deia de 50-100 quilos, que sol rondar la generació d'energia d'uns 100 watts a 150 watts o 200 watts, inclús alguns, en comparació dels quilowatts que generen els supersatèl·lits. També és important, per entendre els diferents temes de com han anat evolucionant les comunicacions, entendre les diferents òrbites que t'ha mencionat el Pep. I això és important que ho puguem parlar. Al final, la tipologia d'òrbites que tenim, doncs parlem que estan definits per diferents paràmetres. Es parla des de l'alçada a la forma que pot tenir. Quan parlem de la forma, aquí mencionem que és això, perdoneu. Parlem de que poden ser o bé circulars o bé elíptiques. Per la majoria d'aplicacions que van amb un caire d'aplicació, diguéssim, que vols tenir una certa, diguéssim, uniformitat al llarg de l'òrbita, busques una òrbita circular. Però no és d'estranyar que hi ha hagut també al llarg de la història aplicacions que han utilitzat òrbites elíptiques. Un dels casos eren, com a curiositat, hi havia un dels casos que eren les òrbites Molnia, que es deien, que es van dissenyar els russos, i eren òrbites que feien servir els satèl·lits d'espia per tal que, gràcies a l'òrbita elíptica, el que permetien, quan aquesta òrbita elíptica estava ben sincronitzada, doncs maximitzava el temps que el satèl·lit passava per sobre dels Estats Units. I d'aquesta forma, doncs, eren satèl·lits que passaven molt de temps per sobre els Estats Units i menys temps per la resta del món. Per tant, amb la intenció de poder espiar sobre els Estats Units, doncs, tenien satèl·lits amb aquest tipus d'òrbita. En el món convencional, en el món global que ens trobem avui en dia, la majoria d'aplicacions que volem són aplicacions que estiguin distribuïdes de forma uniforme al llarg de la Terra, per tant, s'utilitzen les òrbites circulars. I l'altre gran paràmetre que canvia aquí és estem parlant de l'alçada. Com ha dit el Pep, tenim les diferents òrbites, des de les que estan a prop de la Terra, que són les LEO, que són Low Earth Orbit, òrbites que estan més pròximes. Tenim les MEO, que s'utilitzen sobretot per temes de navegació, i tenim les GEO. Les òrbites GEO són les que tradicionalment són les que s'han utilitzat més a nivell de comercialitat, més a nivell, diguéssim, comercial per temes de comunicacions. Perquè, com bé ha mencionat el Pep, la velocitat a la que orbita el satèl·lit, si es fixeu en l'animació, va molt més lent que si ho comparem amb un LEO, i fa que el període sigui de 24 hores. Per exemple, el LEO, quan parlem d'òrbites LEO, el període aproximat és uns 90 minuts. Què vol dir? Vol dir que el satèl·lit dona unes entre 15 i 16 voltes al voltant de la Terra cada dia. En canvi, en GEO dona una volta a la Terra cada dia. Per tant, el que vol dir és que si jo col·loco un satèl·lit sobre un punt de la Terra, aquest satèl·lit sempre serà visible des d'aquell punt. I això va molt bé per fer temes de comunicació, perquè m'entengueu, fins ara les comunicacions sempre han sigut, els satèl·lits de comunicació sempre han sigut com una espècie de mirall. Des de la Terra s'envia una senyal i aquesta senyal el satèl·lit la rebota cap a un altre punt de la Terra. Això pot ser una comunicació de punt a punt o bé pot ser una comunicació amb broadcast, que es diu. Doncs, per exemple, els típics partits de futbol o la típica aplicació de la parabòlica, d'apuntar la parabòlica cap al satèl·lit, perquè al final la senyal de tele te l'està retransmetent un satèl·lit i, per tant, el que es fa és des d'un punt de la Terra s'envia la senyal de la tele i el que fa el satèl·lit és redistribuir-la.
Llavors entrarem també una mica més a detall dels diferents tipus d'aplicacions de comunicacions. Però perquè ho entengueu, són això. Tenim satèl·lits que van més a prop de la Terra més ràpids. A l'estar més a prop de la Terra, la latència de les comunicacions també és menor, perquè al final la senyal, diguéssim, radioelèctrica ha de viatjar menys distància i, per tant, la latència es redueix. Perquè, bueno, perquè com hem comentat, aquests 36.000 quilòmetres semblen, la velocitat de la llum és molt ràpida, però al final en aplicacions crítiques o en segons quin tipus d'aplicació, per exemple una trucada de telèfon o una certa connexió a internet, que la senyal hagi de viatjar entre anar i tornar quasi bé 72.000 quilòmetres, al final ni que la velocitat de la llum sigui molt alta també t'acaba afectant. I bueno, això també el que comentàvem, el paradigma com ha canviat. Doncs hem passat de tenir grans agències de grans pressupostos a poder fer que el desplegament d'aquestes aplicacions pugui arribar o a governs més petits o bé al sector privat. Farem un repàs així ràpid a la història de les comunicacions en l'espai, que bé comentava, des de 1957 que es va llançar l'Sputnik, i que sembla una tonteria, però el que va demostrar és que les primeres senyals de ràdio, que algú a l'espai que emetés unes senyals de ràdio es podien escoltar des de la Terra, més enllà de tot el caire polític que va tenir, el caire, diguéssim, científic-tècnic va ser de si jo col·loco una ràdio a l'espai, des de la Terra la podré escoltar. Perquè semblava, bueno, hi havia, doncs, com des de també els principis dels anys del 1900, que es pensaven que el ser humà no podia anar més de 40 km per hora perquè si no es desintegraria, doncs tot aquest tipus de coses que avui agafem com per sentades, doncs a poc a poc s'han anat demostrant i això va ser un gran hito. I ràpidament, al cap de 5 anys, Skynet, que va ser un satèl·lit llançat per Estats Units, i sí, Skynet és el nom dels dolents de Terminator, però bueno, no tenen relació, va permetre, va ser una prova de concepte on es van provar diferents tipus de comunicacions, des de senyals de ràdio a senyals de televisió a inclús a trucades. Era un satèl·lit demostrador. Es van provar que si des de l'espai es podien fer tot aquest tipus de diferents comunicacions d'aquella època. I el 64 ja es va llançar el primer satèl·lit en òrbita geoestacionària per fer la retransmissió dels Jocs Olímpics. Ja saltem uns quants anys més endavant. O sigui, l'evolució en el sector geo va anar evolucionant. Diguéssim, tot el que he mencionat, es van anar llançant satèl·lits geoestacionaris per tal de donar serveis. Entre els anys 60, 70, 80, tots els satèl·lits que es llançaven tenien un efecte de broadcasting, ja sigui per ràdio, ja sigui per tele. Lògicament, també hi havia comunicacions més a nivell telefòniques, però no era el més habitual. El més habitual era, sobretot, amb aplicacions de broadcasting. I va ser el 99, o sigui, va ser un tema, a principis dels anys 90 ja es va començar a plantejar la telefonia satèl·lit. Però no va ser fins al 99 que va entrar en funcionament la constel·lació Iridium, que sí que ja plantejava la telefonia satelital. I Iridium ja no treballava en geo, sinó que en realitat treballava en òrbita baixa. Com podeu veure aquí, doncs els satèl·lits, aquí teniu com Iridium, es diu Iridium perquè és el, si agafes la simbologia química del material, de l'iridi, és un àtom amb 77 electrons al voltant, doncs, i això són una constel·lació justament de 77, i doncs es va fer voler fer aquesta analogia, però el que veieu són aquí aquests 77 satèl·lits que van voltant. En realitat són 77 perquè n'hi ha un de reserva en les diferents òrbites que tenen. En realitat, operativament, només en necessiten 66. Però bueno, aquí en realitat el que esteu veient són els 66 satèl·lits en operació i com el valguéssim van cobrint les diferents zones de la Terra, cada un d'ells. Com us podeu imaginar, en vermell aquí, tant els pols, és les zones més cobertes, i diu, bueno, és on hi ha menys gent, però també és la pròpia mecànica orbital, el que fa que tots els satèl·lits acaben passant pel pol nord o pol sud, i per on passen amb menys freqüències per l'equador. Això és purament per la forma com funciona la mecànica orbital. I aquí a la dreta podeu veure un terminal d'Iridium. També van començar a sortir aplicacions de telefonia per satèl·lit geo, però amb el problema que us deia de la latència, al final tenies una trucada, els dispositius, com veieu, són més grans, o sigui, amb una òrbita LEO puc anar amb un dispositiu més petit, està més a prop, necessito menys energia per arribar, amb un dispositiu geo necessito ja una antena més gran i al mateix temps tindré el problema de la latència. I aquest Inmarsat va ser una de les primeres empreses a donar serveis de telefonia o de comunicacions, que va ser un servei molt utilitzat per empreses marítimes, perquè els permetia tenir aquesta connexió en alta mar que d'altra forma no podien tenir.
Bueno, havíem de fer servir ràdios de llarga ona, era menys fiable, les comunicacions no tenien per què estar encriptades. Vull dir que la comunicació satelital o comunicació de veu satelital va obrir la porta a molts serveis. El 2003 ja es va començar a plantejar, internet ja començava a ser un gran canvi, i es va començar a plantejar ja el servei de utilitzar, o sigui, el desplegament d'internet a nivell terrestre, ja sabeu que no és fàcil, durant molts anys es va fer servir les línies telefòniques, el famós ADSL, i que, bueno, avui en dia encara estem fent el desplegament de la fibra per molta part del territori, però tot i així serà molt difícil que la fibra arribi a tot arreu. Al final és un cost el de muntar, diguéssim, tota aquesta infraestructura terrestre, i molts dels serveis d'internet van per satèl·lit, i el 2003 es va plantejar de fer un primer demostrador per comprovar si això era viable. I va demostrar que sí. De fet, l'Evert, aquest satèl·lit, encara està operatiu avui en dia. Lògicament, no les velocitats de transmissió que podem esperar de la fibra, però és un satèl·lit que continua donant serveis en algunes zones rurals. I com us podeu fixar, per exemple, aquest satèl·lit tenia quatre antenes diferents, o podia donar quatre senyals diferents a la vegada, que també era una evolució. Normalment els satèl·lits estaven dissenyats per una o dues, aquest en podia donar ja quatre. Però el 2010, entre els anys 2000, diguéssim, es van evolucionant el que es va començar a entendre com els supersatèl·lits, els satèl·lits d'alta capacitat, on, si això coneixeu la família d'avions Airbus, Airbus també té una divisió que fa satèl·lits, i un dels seus productes més coneguts és la plataforma que s'anomena l'Eurostar 3000, que és aquesta plataforma sobre la qual es basen aquests grans satèl·lits. I aquí estem parlant de que el CASAT, que va ser un dels primers satèl·lits un d'aquests primers satèl·lits d'aquesta generació, donava servei en 82 àrees diferents. Això són diferents freqüències, diferents bandwidth, vull dir que era un satèl·lit ja dissenyat per donar un servei molt alt. Però és el que estem parlant. Aquí estem parlant de satèl·lits, que és el que s'anomenava. Són aquests satèl·lits que, un cop desplegats, arriben a medir més de 50 metres de llarg amb els panells desplegats, i que la família aquesta deu estar arribar a passar fins a 6 tones, però hi ha satèl·lits de la família, per exemple, Boeing, que també té una divisió d'espai, o Space Goral, tenen satèl·lits encara més grans de fins a 10 i 12 tones. I quina és l'entrada del paradigma? L'entrada del paradigma és que, clar, aquests serveis, com hem dit abans, per donar comunicacions on la latència és important, o bé serveis on els dispositius hagin de ser més petits, doncs no és el millor servei. Amb el que estem parlant, que per poder connectar-te amb un bandwidth relativament amb algun d'aquests satèl·lits has de fer servir una estació terrena d'unes característiques. No té per què ser tan gran, però no és un dispositiu que puguis portar a sobre, per dir-ho així, o que sigui de fàcil ús, i que, per tant, per poder accedir o per poder arribar a més usuaris, s'estan plantejant les òrbites, diguéssim, que s'estan anomenant, o sigui, les constel·lacions de comunicació en òrbita baixa. Un dels exemples més que potser podem escoltar, que està més en boca avui en dia, és la constel·lació de Starlink de SpaceX, que és una de les empreses de Elon Musk, que també, bueno, aquests dies sobretot molt per les notícies. Doncs, i aquesta el que planteja és fer un desplegament d'una constel·lació massiva. Estem parlant d'una primera fase de fins a 8.000, que segurament 8.000 satèl·lits, que segurament s'ampliarà a 14.000, i que en fases posteriors, més enllà del 2030, s'està parlant de fins a 40.000 satèl·lits. Aquí és una cima, amb aquest enllaç d'aquí, podeu veure en temps real on estan cada un dels satèl·lits de Starlink ara mateix, i com veieu estan operant, per exemple, a una alçada d'uns 550 metres, i tenim aquí, podeu comprovar les diferents, cada un d'ells, quina és la trajectòria que porta, i no són pocs. De fet, aquí veieu, estem veient que hi ha uns 3.500 satèl·lits ara mateix llançats, dels quals operatius n'hi ha quasi bé 2.935, i aquest gràfic aquí a un foc és aquest en reentrat, perquè això el que sol passar és que quan un d'aquests satèl·lits acaba la seva vida útil, es fa reentrar a la Terra. I aquests són satèl·lits relativament petits, satèl·lits d'uns 100 quilos, entre 100 i 120 quilos, i que generen això, entre 100 i 200 watts per òrbita. Quan es diu per òrbita és perquè
hi ha una part de l'òrbita que dona el Sol i una part de l'òrbita que no dona el Sol. Llavors es fa la mitja en tota aquesta òrbita. I com podeu veure aquí, també no sé si heu vist per les notícies, a vegades que es parlen d'aquestes llums a l'espai, com si fossin estrelles fugaces, que són com un... se'ls diu trens. Quan els satèl·lits acaben de ser llançats, aquests d'aquí, per exemple, van ser llançats el 20 d'octubre, doncs el que han de fer els satèl·lits aquests és fer una... fer, diguéssim, una fase de comissionat, que es diu. Com veieu, aquests encara estan a una certa òrbita relativament baixa, estan a 350 quilòmetres, perquè puguin entrar en funcionament han de pujar fins a 550. I la velocitat a la que fas això, doncs depèn. Com si ho vols fer més ràpid, gastaràs més combustible, si ho vols fer més a poc, en gastaràs menys. Llavors, bueno, com que vam fent un desplegament pausadament, doncs aquests satèl·lits, al cap del temps, acabaran estant més separats i al cap del temps ja cadascú portarà la seva trajectòria i la seva òrbita i estaran separats de forma correcta perquè puguin donar servei a les diferents àrees. Constel·lacions com la de Starlink també se n'estan plantejant d'altres. Hi ha un altre competidor seu que es diu OneWeb, que ara ha estat comprat per una empresa d'espai tradicional, per dir-ho així, que és Eutelsat. I també Amazon també té un projecte, tot i que encara OneWeb sí que ha llançat satèl·lits, Amazon encara no n'ha llançat, però diguéssim que hi ha diferents interessats en, diguéssim, competir en aquest espai per donar aquest tipus de servei. I llavors, com nosaltres o com Catalunya s'està enfocant en això? Doncs un dels satèl·lits que es van llançar, que és l'Enceneta, és un precursor per comunicacions de 5G des de l'espai, en concret el servei de Narrowband IoT. El que també estem veient és que moltes d'aquestes serveis i moltes d'aquestes òrbites, molts d'aquests, s'està fent una ultraespecialització i això també passarà en les comunicacions. No tots els satèl·lits serviran per fer a tot. Per exemple, els satèl·lits de Starlink només serveixen per donar connexió a internet, no permeten fer trucades o no permeten fer altres serveis de connectivitat i el que s'està veient és que s'obren constel·lacions especialitzades. I una de les que creiem que pot ser tenir bastant, diguéssim, futur és tot el tema de l'internet de les coses, que, clar, avui en dia només tenim connectivitat mòbil en el 10% del territori, diguéssim, global, i que, clar, com dèiem, no surt a compte fer infraestructura terrestre per donar cobertura a tot el món. Per tant, té molt sentit que aquesta cobertura a la resta del món pugui venir donada per satèl·lits. I un dels casos pot ser la connectivitat d'anar robant IoT des de l'espai. I una de les gràcies és que això, a principis dels anys 90, els dispositius que necessitaven per parlar amb un satèl·lit eren d'aquestes característiques, o sigui, un dispositiu que diguéssim telefònic relativament gran, i que gràcies als nous protocols de 5G, doncs un dispositiu de dimensions reduïdes i de baix consum podrà també parlar amb satèl·lits. I justament en Xaneta el que va ser això, va ser un demostrador va permetre demostrar que els sensors podien parlar directament amb el satèl·lit, va permetre demostrar que pots accedir a dades en entorns remots on no hi ha infraestructura terrestre i va ajudar a dissenyar i a replantejar tot el que és el protocol de Narrowband IoT en comunicació en 5G. I gràcies a això podem estar parlant de molts tipus d'aplicacions que demà també tractarem amb més detall, que són des de transmissió de dades de comptadors intel·ligents, seguiment del cabal de rius i en zones on no hi ha infraestructura terrestre, monitorització remota de parcs solars i parcs eòlics, seguiment de fauna, bestiar, mascotes, també tot un seguiment d'actius, poder saber on estan les coses que jo envio quan no hi ha cobertura, monitorització de tots els recursos de petroli i gas en zones remotes, seguiment i telemetria en temps real, col·lecció històrica de telemètrica, de dades de telemetria, que això permet llavors fer models històrics, recollida de dades de les estacions meteorològiques, detecció d'incendis, seguiment dels recursos hídrics i monitorització de riscos geològics, entre d'altres. Vull dir que al final aquí obrim un ventall molt ampli de comunicacions i d'aplicacions. I fins aquí. Si hi ha qualsevol dubte, esperem a que acabi la sessió. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies, Pol. Molt interessant aquest recorregut per la història de les comunicacions espacials i en quin punt ens trobem avui. Així doncs, passem ara a la segona línia d'aplicació del New Space, l'observació de la Terra.
on l'Assumpció Térmens, Geospatial Technologist a l'Institut de Cartogràfic i Geològic de Catalunya, es donarà la visió des dels ulls del mateix institut. Endavant, Assumpció. Pol, deixa de compartir, sisplau. Sí, perdó. Merci. Cap problema. Suposo que esteu veient bé la presentació. I, bueno, vaig a explicar... La presentació la veiem des del PowerPoint, ara? Pues així ens ha esperat. Vaig a fer-ho des de l'altra banda, que és millor. Ara sí que ho veieu, no? Veieu bé? No he compartit ara. Ah. Vale, espera. Torno a compartir. Val. Ara, en teoria, heu de... Esteu veient ara. Bé? Sí, perfecte. Vale. Jo el que vaig a començar, és a veure quina... Us ensenyaré tot un mostrall de casos d'ús i de més que estem portant a terme amb observació de la Terra a l'Institut durant els seus 40 primers anys que estem treballant amb sensors, tant amb sensors aerotransportats però també amb satèl·lits dels que ha marcat, que ha comentat abans el Pep, que eren de, més pesants, val? No diguem, i veurem què és el que ens pot introduir el New Space, els sensors embarcats en el New Space. Comencem per el que estem acostumats tots, val? Estem acostumats a treballar, ens connectem ara amb el nostre mòbil i veiem i consultem i veiem el Google Earth, Google Maps i de més, i estem veient les típiques fotos, no? Que no deixa de ser una informació que tenim, però que ja ens pot servir anar prenent fotos del terreny, és aquesta monitorització que podem veure com va canviant. Val? Els satèl·lits, a part d'aquestes, d'aquestes sensors òptics o la típica, i som molt col·loquialment, aquestes fotos, el que porta embarcat tot és tota una sèrie de sensors. Val? I els sensors tant poden ser des de lo que és els satèl·lits fins que lo que és els avions o fins i tot amb drons, embarquem sensors que el que fa és treballen amb unes radiacions, val? I els poden portar captar diverses d'aquestes radiacions, val? I podeu veure de l'espectre, val? I esteu veient que el que capta l'ull humà, que l'ull humà no deixa de ser un sensor, és una part molt petita de tot el ventall que hi ha a dintre, val? És a dir, que diferents missions espaials poden captar unes longituds d'ona o unes altres. El que sí que és important, i ho dic perquè tot el que veureu a partir d'ara es basa bàsicament en coses d'aquestes, és que cada component, és a dir, la vegetació, per exemple, l'aigua, la neu, té un comportament, val? Té el que s'ha d'anomenar la seva signatura espectral, té un cert comportament que s'activa i es desactiva tant en funció de la longitud d'ona. Vindria a ser, aquesta signatura espectral vindria a ser com les nostres, és com l'empremta dactilar que tenim nosaltres en els dits. Val? Cada element de la superfície respon d'una manera o d'una altra. Val? Jugant amb aquestes, si portem uns sensors que tenen més d'una, capten més d'una de les longituds d'ona, doncs podrem, jugant amb elles, podrem estudiar i extreure informació. Val? Per nosaltres, des de l'Institut, després de tants anys i portant els anys, per nosaltres l'observació de la Terra, el fet per nosaltres és treballar a partir d'un valor afegit. Val? És a dir, que no només tenim dades, sinó que de les dades en podem treure un coneixement.
Val? I aquest coneixement és el que realment pot ser útil a tothom, eh? A un ajuntament, una empresa o a un departament. Val? I començarem a veure què es podem fer. Val? Jugant amb aquestes dades que dèiem, això és una imatge del Sentinel-2, aquestes dades són cada 5 dies tenim una imatge des del programa Copernicus on es va repetint passa pel, exactament pel mateix lloc cada 5 dies i és un sensor que te porta, sobretot el Sentinel-2, que és òptic, porta un sensor de 12 bandes. Si juguem amb aquestes bandes i fem i treballem una mica la part radiomètrica de les imatges, podem arribar a veure aquesta imatge tan maca, no? On podem veure quins són la ploma de sediments que està portant que porta l'Ebre en el delta, val? A partir d'aquí hi ha biòlegs i altres científics que poden estar veient quin impacte pot tenir diguem, de contaminació o de problema. Altres coses que es poden treballar a partir també de satèl·lit i que suposo que molts de vosaltres heu vist parlar moltes vegades en els mitjans de comunicació i demés. Per exemple, aquest és a partir del Sentinel-1, que el Sentinel-1 és un altre dels satèl·lits del programa Copernicus, però en aquest cas és un sensor actiu, que és un radar per fer-vos un efecte. Hi ha dos tipus de sensors, els òptics, que vindria a ser com una càmera de fotos, molt així, o bé els sensors actius, que són els radars, que són els que emeten un pols i el satèl·lit torna a emmagatzemar el seu rebot. Val? Aquests tipus de sensors són molt bons, no depenen de les núvols, no depenen de les condicions, ni de si és de dia o és de nit, i es pot extreure bastanta informació. En aquest cas, es va fer servir pel temporal Glòria i aquí tenim les imatges en blau fosc, que serien totes les zones humides amb aigua dels arrossars que ja estaven inundats abans del temporal i hi van poder detectar quina era la magnitud o on havia arribat l'aigua de la inundació després de la tempesta, que serien les masses més clares. A nivell d'evolució de les costes, per exemple, amb sensors aeroportats en l'avió, tenim el que són el LIDAR, que ve a ser un sensor, també un radar, el mateix sistema que el que és el Sentinel-1, però un és a dalt a l'espai i l'altre és en vols, i en el qual nosaltres cada any fem un vol de costa i es pot modelitzar i veure com la costa va evolucionant, no? Vull dir que en aquest sentit. Altres tipus d'usos que es poden fer treballant amb les imatges de satèl·lits òptics o també amb altres sensors més que capten tèrmics, que capten temperatura, doncs seria el que seria agricultura de precisió, en els quals, per exemple, es poden avaluar l'estrès tèrmic que poden tenir els conreus de vinya, altres tipus de conreus. Aquest és un exemple d'un projecte que es va fer a La Rioja, amb vinyes a La Rioja, amb el sensor que tenim nosaltres, el TASI, i es podia avaluar on estava l'estrès tèrmic. O bé el que ha fet la Universitat de Lleida, que va fer en el seu dia, a partir d'imatges d'un altre sensor, que és el QuickBird, podien fer previsions de collita, val? De quines serien les tones de collita per hectàrea, val? En aquest cas de Cabernet Sauvignon. S'està estudiant això i també a partir d'aquests estudis el que es fa és es fa la previsió de la barema, eh? Vull dir, separant les condicions de temperatura i tota la informació, doncs saben si barmar abans o després. A nivell de Sentinel-1, com ha comentat abans també en Pep, es poden estudiar subsidències. Val? Subsidències és, podem veure com es belluga tant a nivell horitzontal com a vertical. En aquest cas, estem mostrant en vertical uns estudis de pous d'aigua,
de com el sotaterra a Cambrils veiem a vegades de manera estacional quan s'estan agafant l'aigua que hi ha per sota. Val? I pots avaluar també on hi ha els fonaments o no. Per exemple, es fa servir la mateixa tècnica per avaluar com s'estava llogant els diferents en aquest cas els recorreguts del tren, per veure sobretot en les parts que estan anant que el tren està anant per sota per túnel, està cobert, com està bellugant-se el terreny de manera que es pot preveure manteniments o riscos que puguin haver-hi. A nivell també de satèl·lit, de Sentinel-2, ara passo una mica a la part òptica, si comparem imatges de diferents èpoques, en aquest cas d'un any, el que es pot determinar és aquestes diferències i podem treure mapes de decaïment de bosc, val? Forestal. Això és bastant bo és bo i crític per tenir aquesta informació per poder gestionar i preveure riscos d'incendi, val? O les zones amb un grau potencial de què podria haver-hi d'incendi. A partir també de jugar amb les imatges, com us deia, amb els colors de les diferents bandes, en aquest cas és un Landsat 8, que és una sèrie de satèl·lits, en aquest cas són americans, però que hi ha una sèrie molt bona d'imatges des de l'any 72 fins ara, jugant amb tres de les seves bandes pots determinar zones cremades, val? D'aquesta manera, avaluar quina ha estat tota l'afectació, val? Amb nivell de catàstrofes. Igualment, nosaltres també després, a vegades, a nivell quan ja s'activa i es fa un vol amb avió, en aquest cas, les imatges que esteu veient a l'esquerra corresponen a la del 2018 és l'ortofoto que es fa normalment de 25 centímetres i després el vol específic que s'ha fet a posteriori en la zona d'incendi. A partir també de sensors es pot arribar a avaluar contaminació lumínica, arribar fins i tot a creuant amb diferents funcionaments de com respon la llum, pots arribar a treure mapes depenent on pots modelitzar quin és el tipus de llum que hi ha pels carrers, val? I a partir d'aquí fer els ajuntaments i de més planificació de com avaluar aquest impacte i com a mínim a vegades ara reduir-lo. També podem detectar a partir de les imatges, es pot detectar, en aquest cas és a partir d'un vol líder, es pot detectar a noves construccions. I aquest és un exemple que perquè veieu al nivell del 3D, aquí una construcció d'un terrat, però a partir d'imatges satèl·lit també es poden, i tècniques d'intel·ligència artificial, es poden detectar, per exemple, construccions il·legals o piscines o qualsevol cosa que es pugui, amb patrons, es pugui determinar bé. També podem, junt amb altre coneixement i càmeres hiperespectrals, se pot arribar a determinar el que són els materials de les diferents cobertes que pugui haver-hi en una ciutat. Val? Això sobretot també per ara molt en boga per poder detectar on hi ha els fibrociments o no en teulada. Càlcul de potencial solar en les teulades a partir de dades líder. Val? I el que també ha comentat abans ho ha apuntat en Pep, a partir de combinar diferents bandes dels sensors, pots treballar sobretot amb l'infraroig, perquè la vegetació respon molt bé en l'infraroig i amb el vermell. Pots jugar i treure índexos de vegetació
per poder determinar el verd urbà i on millorar el... Bueno, pots aplicar polítiques de, doncs, de rutes saludables i altres per millorar el malalt. Per, creuant amb informació, per exemple, de l'Institut d'Estadística de Catalunya, de l'IDESCAT i de més en població, pots arribar a fer polítiques de rutes saludables per la població. Val? Una de les parts que, diguem, que us la mostro fins al final és a partir d'imatges, satèl·lit, pots, i tècniques d'intel·ligència artificial, pots arribar a modelitzar com zones que es nomenen zones climàtiques locals, val? Que on, amb aquests certs comportaments saps si són bueno, més o menys un comportament respecte al clima, que creuades amb informació d'illes de calor, de temperatures, de mapes de temperatura, d'illes de calor més de població, pots arribar a treure mapes de vulnerabilitat davant d'episodis d'onades de calor. Val? I poder, és el que us deia, gestionar certes polítiques per preveure aquest impacte o avisar la població. Val? Tot això no és res, a part d'una constel·lació que podem fer a partir dels nanosatèl·lits, satèl·lits a drons o avions. No és res, sinó és que som un grup de persones i on s'involucra els diferents coneixements, des de biòlegs, matemàtics, físics, qualsevol persona, val? A part de la gent que fa el... que també sap interpretar aquestes imatges, eh? O sigui, fotointerpretar les imatges. I, bueno, fins aquí la meva presentació. Moltíssimes gràcies, Assumpció, per mostrar-nos tot el que poden ajudar els satèl·lits fent fotos en diferents freqüències de la Terra. Després, doncs, d'aquesta segona aplicació, l'observació de la Terra, passem a la tercera, al posicionament, navegació i timing, que ens la introduirà l'Alberto García Rigo, director de l'Oficina de Transferència de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Endavant, Alberto. Gràcies, Vero, i gràcies a tots els assistents. Vaig a compartir pantalla i us mostraré la meva presentació. El tercer pilar de l'estratègia, doncs, és el posicionament per satèl·lit i, en aquest sentit, com LEO PNT, que és la versió per petits satèl·lits, doncs pot contribuir també a una major rendibilitat dels sistemes actuals. Primer de tot, mencionar-vos que com funciona... Us tinc aquí al mig. Com posicionar-nos, no? Quan nosaltres anem amb un dispositiu com un mòbil o en el cotxe, necessitem un mínim de 4 satèl·lits per posicionar-nos. Per temes de trilateració, podem establir quines són les nostres coordenades horitzontals i la nostra coordenada vertical. A més, el que ens interessa és estimar el rellotge del receptor que tenim, que normalment serà bastant dolent. Com ho fem? És com una triangularització, però amb esferes, i que, clar, amb un mínim de 3 satèl·lits podríem tenir una posició, però realment el que necessitem són més, perquè les senyals que transmeten els satèl·lits, doncs, es veuen afectades per l'atmosfera i certs retards en el propi satèl·lit o en el dispositiu. Aleshores, podem conèixer la distància aproximada a cada un d'aquests satèl·lits i és el que després ens permet estimar la nostra posició i el rellotge. Bé, inicialment es va desplegar el GPS dels Estats Units i el GLONASS de Rússia, per tal de fer-lo servir per geoposicionament en aplicacions militars.
a mica en mica es va anar veient que aquesta tecnologia doncs, servia per donar serveis de posicionament per ús civil fins al punt de que avui en dia a Europa, per exemple, s'estima que entre el 10 i l'11% del producte interior brut a nivell europeu doncs, depèn directa o indirectament del geoposicionament. Gràcies a l'existència de diferents constel·lacions, incloent ara actualment Galileu i el xinès Beidou, doncs tenim major cobertura i, per tant, la visibilitat de satèl·lits és major. A la dreta podeu veure i al mig exemples de GPS del satèl·lit actual que s'estan llançant en els últims anys i satèl·lit Galileu que ja s'estan embarcant en un Ariane 5 per ser llançats i posats en òrbita. Com es mesura la rendibilitat d'aquests sistemes de posicionament? Doncs per quatre aspectes principalment: disponibilitat, continuïtat, precisió i integritat. La disponibilitat i la continuïtat depèn del número de satèl·lits visibles i que no hi hagin problemes com poden ser, per exemple, en entorns urbans o en entorns en què hi ha muntanyes o cingles, etc. Doncs que no perdem cobertura de satèl·lits per la geometria de les senyals. En aquest sentit, doncs, tenir una multiconstel·lació, és a dir, utilitzar satèl·lits de diferents constel·lacions ajuda, però ens ajudarà encara més el fet de tenir satèl·lits en òrbita baixa que tinguin geometries més horitzontals que no els satèl·lits actuals que estan a òrbites mitges, com ha explicat el Pep. També hi ha sistemes per proporcionar correccions, en aquest cas EGNOS, que és per temes d'operacions de seguretat en aviació civil. També un aspecte clau en disponibilitat i continuïtat és el fet de la meteorologia espacial. L'existència de fulguracions solars o ejeccions de massa coronal del Sol poden arribar a la Terra i afectar doncs, tota l'atmosfera i, per tant, les senyals que la travessen. I això pot arribar a afectar doncs, la provisió de servei d'aquestes tecnologies. Quant a precisió, doncs, el Galileu millora el GPS actual. Estem parlant que amb Galileu podem tenir un posicionament de l'ordre del metre. A més, hi ha sistemes addicionals que es basen en la utilització de receptors més complexes o utilitzar estacions terrestres, com pot ser les del cartogràfic, l'Institut Cartogràfic i Geològic, la xarxa CatNet, per tenir posicionament decimètric o inclús centimètric. I això permet i està permetent doncs, l'ús de Galileu i EGNOS, GPS, per operacions d'aterratge, com pot ser. Aquest és un instrument que està en un Boeing 737. Quan parlem de l'EOPNT, el que volem és afegir una capa addicional en òrbites baixes que pugui complementar les constel·lacions existents per millorar la cobertura i millorar els paràmetres de rendiment que us comentava, les prestacions. És una aposta molt forta per diferents agències espacials del món, en particular l'Agència Espacial Europea. Actualment està en disseny i, per tant, hi ha molta feina encara per fer, però ja hi ha empreses com Shonan als Estats Units que ja tenen previst tests en òrbita d'una constel·lació de satèl·lits en òrbites baixes que complementi el posicionament o la navegació que es pugui obtenir amb els sistemes habituals. Això millora temes de seguretat, amb autenticació de les senyals, encriptació de les senyals. Després també hi ha aspectes positius en el fet de que són senyals que a l'estar en òrbites més baixes són més potents i que, per tant, això ens permeten doncs, un posicionament millor, fins i tot en interiors. Val? Aquestes són les avantatges que hem comentat. Afegir el tema del cost, evidentment, estem parlant de New Space i com ha comentat abans el Pep, doncs els costos són molt més reduïts
I també s'afegeix al fet de que els consums associats també poden ser més baixos, més enllà d'aspectes de seguretat o de millorar la precisió. Ara passem a les aplicacions possibles de forma breu. Veureu que l'espai i el New Space són transversals i que poden donar facilitats per tota una sèrie de nous serveis en diversitat de sectors, com pot ser la mobilitat, que és el camp que segurament coneixeu amb l'ús de GPS i Galileo, però en el futur també hi haurà aspectes com comunicacions entre vehicles, la nova mobilitat i la mobilitat com a servei i el fet de que sigui el més sostenible possible. I això també no implica només els transports privats, sinó també empreses de logística o serveis públics. També el fet de que això pugui ajudar en serveis d'assistència a la conducció a tots els nivells i no només, per exemple, amb la Emergency Call, que és una, i després ho explicarem, però també amb vehicles autònoms en el futur. Això és una realitat d'avui en dia, no és futur. En el cas de les ciutats, en entorns urbans, doncs, el fet de tenir l'EOPNT el que ens pot permetre és posicionar en interiors i inclús hibriditzant, que vol dir doncs, ajuntant tècniques de posicionament basats en satèl·lits amb tècniques de posicionament basades en Wi-Fi o en 5G, 6G. També s'està treballant en sensòrica per Internet de les coses, de baix consum, en aplicacions que requereixin geoposicionament. Agricultura de precisió, que permeti millorar juntament amb dades d'observació de terra que impliquin una millora de la presa de decisions. Aviació, això està en ús actualment. I ja ho hem comentat, aquest és un aspecte important. Fa uns anys que ja la normativa obliga els nous cotxes a incloure el que és una trucada d'emergències, que es diu e-call, i que, per tant, via satèl·lit, en cas d'accident, s'activa el protocol perquè serveis d'emergències puguin venir i salvar vides i donar una cobertura global molt més ràpida. Altres aspectes són la ciberseguretat, el fet de que aquestes senyals no puguin ser atacades i si són atacades, doncs que no impliquin un problema de cara a la seguretat. Hi ha aspectes com el fet de que hi hagin serveis que únicament podrem portar a terme si estem en una posició específica, etc etc. I ja per acabar, doncs altres aplicacions en altres sectors, com pot ser l'energia, el fet de que hi hagi un sincronisme a nivell de temps és molt important de cara al transport d'energia i també a la monitorització de problemes que es puguin o anomalies que es puguin donar. En temes de salut, amb el que es diuen location-based services, són serveis que depenen de la localització i que, per tant, el fet de geoposicionar-nos inclús amb l'EOPNT pugui ajudar, o aspectes com el turisme, que el fet de, per exemple, ajuntar realitat augmentada amb geoposicionament doncs pugui donar peu a serveis de valor afegit. També per finances s'utilitza el tema de la sincronització per satèl·lit. I res més. Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies, Alberto. Molt interessant el poder-nos explicar com funciona i d'on ve un tema que tenim tan interioritzat com el GPS i més en global els serveis de posicionament, navegació i timing. Llavors, bé, ens hem anat una miqueta de temps. No veig preguntes en el panell de preguntes i respostes, així que Pol, Assumpció i Alberto, ups, que se me'n va la llum, us heu explicat molt bé. Però si em permeteu, per acabar, llançaré una pregunta a cada ponent. Això sí que us demano que els ponents pugueu respondre tot el breument possible.
I començo en l'ordre invers. Així, començo per l'Alberto. Clar, amb tot el que ens has explicat, entenc que sí, no? Que tot plegat ha de millorar el posicionament per l'usuari del carrer. Diguéssim, veurem realment repercussió en el nostre dia a dia amb tot això? Bueno, tenim la sort que a Europa el sistema Galileu ja es va pensar per un ús civil, preeminentment civil, i per tant tot està destinat a la millora del servei i el geoposicionament per persones i per l'ecosistema a nivell europeu. I, de fet, hi ha serveis com el HAS, que és el High Accuracy Service de Galileu, que el que pretenen és donar correccions suficients com per permetre a qualsevol usuari posicionar-se a l'ordre de pocs decímetres, 2 decímetres parlen. I això serà disponible segurament de cara al 2024. És la previsió, però bueno, ja s'estan fent tests al respecte. Molt bé. Passo a l'assumpció. Respecte a l'observació de la Terra, quins avantatges veus del New Space versus temes que has explicat, com els vols del cartogràfic o els satèl·lits aquests tan grans Sentinel? Quin avantatge pot aportar el New Space? A veure, a nivell de resolució espacial, val? Els vols del cartogràfic, evidentment, tenen una resolució màxima, perquè solen treballar entre 7 centímetres a 50 centímetres, però té una resolució temporal que no és l'òptima per monitoritzar segons quins fenòmens. En canvi, a Sentinel 2 té una resolució espacial, diguem, dolenta, són 10 metres, la millor de totes, i tenim una imatge cada 5 dies. El New Space estaria entremig, és a dir, tindríem una resolució, com ha dit el Pep, d'uns 5, val? A 5 metres o potser una miqueta millor, però tindrem una resolució temporal molt més alta. Això vol dir que podrem monitoritzar molt millor segons quins comportaments, bàsicament. Perfecte. I el més bo és la sinergia entre tots. Podeu utilitzar tots els sistemes, que aleshores encara és molt millor. I, de fet, ara el Max Castro, que acabo de veure que hi ha una pregunta, ens pregunta si realment tot el tema de la comercialització de dades que s'obtenen mitjançant satèl·lits es regeix per normes comercials o té algun marc legal propi. En el cas de Copernicus, les imatges són completament gratis. Vull dir, va ser una de les coses que va apostar la Unió Europea amb el programa Copernicus, i és la distribució de les imatges tant de Sentinel 1, Sentinel 2 i els diferents Sentinels són gratuïtes. Només hi ha una petita part que sí que potser està tancada, i a més públiques, tot, excepte una part que és per seguretat. Val? Però tots els serveis, totes les imatges són completament públiques. A nivell de cartogràfic també, nosaltres, a no ser que sigui un vol o algun projecte molt específic i contractat, el que són les tandes estàndards de cartografia i d'imatge d'ortofoto són gratuïtes. Molt bé. I, en canvi, doncs, empreses privades sí que tenen els seus propis models comercials, com comercials d'altres coses, no? Molt bé. I perfecte. I darrera pregunta, adreçada al Pol. Ha estat molt impactant una imatge que has projectat de la quantitat de satèl·lits que estan envoltant la Terra. Totes aquestes grans constel·lacions no poden suposar un risc entre elles i per altres activitats, de fet? Doncs sí, és un risc que també ha mencionat el Pep, de tot el tema que és la brossa espacial, i que, de fet, ja s'està intentant regular. De fet, ja fa anys la part de la regulació ja t'obliga, quan no estàs fent ús d'un satèl·lit, demostrar que pots d'orbitar-lo el més ràpid possible i fer que els satèl·lits reentrin no suposa tant... Com són satèl·lits petits, el fet de que reentrin no suposa un perill, ni per, des d'un tema de punt de vista mediambiental, ni per la població, resulta cap perill. Però sí que és un espai, d'altra banda, si no estaven ocupant un espai que podria ser potencialment utilitzat per altres aplicacions. Per tant, sí, s'està intentant regularitzar tot l'ús de l'espai, més en òrbita baixa. Perfecte. Doncs fins aquí arribem amb la jornada d'avui. Disculpeu, uns minutets de retard.
Avui doncs, hem vist què és això de la nova economia de l'espai, les tres grans línies d'aplicació que en tenim, comunicacions espacials, observació de la Terra i tota la part de posicionament, navegació i timing. I demà ens endinsarem a veure com tot això té un impacte en les administracions públiques i en la ciutadania. O sigui que gràcies a tots per ser-hi aquí i us esperem demà per seguir amb el curs. Moltes gràcies. Farem aquí la gravació, doncs. Bé, molt bon dia a tothom i benvingudes i benvinguts de nou al curs Introducció a la nova economia de l'espai, New Space, i el seu impacte a l'administració i a la ciutadania. Soc la Verònica Tercero, coordinadora de l'estratègia New Space de Catalunya a la Generalitat, i igual que ahir, conduiré la jornada d'avui. I encetem aquesta segona jornada, després d'endinsar-nos ahir en tot això de què és la nova economia de l'espai, on primer en Josep Colomer, de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'IEC, ens feia una introducció molt didàctica sobre espai i el New Space, i seguint amb el Pol Guixer, de la Fundació IDOSCAT, l'Assumpció Termes, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i l'Alberto García Rigo, de l'IEC, que ens van presentar les tres principals línies d'aplicació, les comunicacions espacials, l'observació de la Terra i el posicionament, navegació i timing, respectivament. La jornada d'avui vol aterrar-vos en aquest àmbit ara a casa nostra. Jo mateixa us parlaré primer de l'estratègia New Space de Catalunya, impulsada per la Generalitat. I després de la pausa, que avui serà cap a les 12:40 aproximadament, us explicarem més detalladament una sèrie d'actuacions que impacten el sector públic. Recordar-vos que a nivell logístic podeu fer servir l'apartat de Q&A, la de preguntes i respostes, per fer-nos arribar les preguntes que tingueu, que com sempre farem els dos blocs, després de la intervenció de la part d'estratègia, perdoneu que la llum s'ha apagat, i després la part de els exemples que impacten el sector públic, els farem després. Recordar-vos també que podeu fer servir el xat, així que per altres coses que no tinguin a veure amb preguntes directes. I ara, després d'això, doncs donem inici a la presentació. Us comparteixo pantalla. A veure. Com comentàvem ahir, en temes d'espai, moltes vegades, si us preguntés per espai, possiblement les imatges que ens vindrien més al cap tenen a veure amb astronautes, planetes, descoberta d'altres mons, però com us vam explicar ahir, hi ha tot un nou àmbit en temes d'espai, el New Space, que treballa amb aquests satèl·lits petits. Satèl·lits que han suposat una veritable disrupció en el que és el món de l'espai. Per un costat, perquè bueno, són projectes de molt menor cost, són molt més àgils, així com els grans satèl·lits doncs, són projectes de 10, 15 anys, 20, aquí parlem de projectes de menys d'un any, costos molt menors que poden anar per sota d'un milió d'euros, quan en temes d'espai tradicional doncs, parlem de molts i molts milions d'euros. I sobretot és un desenvolupament molt àgil i ràpid, i això ha causat una veritable disrupció en el que és espai perquè ha afavorit l'entrada de nous agents. Per un costat, tenim en temes de tecnologia. Els projectes de l'espai tradicional són projectes de moltes tecnologies fetes a mida, específicament molt artesanal, projectes molt artesanals, i aquí parlem de projectes que poden encabir tecnologies comercials. I més enllà d'això, l'aspecte més important, i de fet és el tret diferenciador que estem impulsant des de Catalunya, és el fet de la combinació de tecnologies d'espai amb tecnologies digitals, on després explico, evidentment, Catalunya som referents des de fa molt temps. Parlem de tecnologies com intel·ligència artificial, ciberseguretat, que en alguns punts de la presentació d'ahir doncs, també es van mencionar. Per una altra banda, també han entrat nous agents en el que és el sector mateix. Un sector que fins ara estava reservat a grans agències i grans empreses. Ara ens trobem que en el New Space hi poden participar startups, pymes, i no només això, sinó també estan arribant
agents d'altres sectors productius. Per exemple, el sector de l'automòbil, amb gran coneixement que tenen en temes de components electrònics, també estan entrant. O tot el tema de manufactura, el know-how en temes de manufactura, també està entrant en tot l'àmbit de New Space. I, per una altra banda, la demanda. La demanda que, evidentment, amb unes solucions amb un cost menor, doncs, a banda de poder tenir solucions per àmbits molt diversos, com parlem d'agricultura, ramaderia, smart cities, boscos, però el més important és que aquestes solucions estan arribant a molta més gent. No grans empreses i de més, sinó també doncs, els petits agricultors, ramaders. Aquestes solucions també poden ser perfectament o aplicar-les perfectament. I el New Space suposa una gran oportunitat. Ahir també se'n feia una mica de referència. Com us deia, el projecte diferenciador en l'àmbit del New Space que estem impulsant és aquesta conjunció entre tecnologies i serveis d'espai i tecnologies digitals, on Catalunya som un referent des de fa molts anys. És a dir, com a hub digital, som referents a Europa, a tota la part del sud d'Europa, liderant tot el que és els àmbits d'espai. Tots coneixeu el Mobile World Congress, que de fa molts anys doncs, i s'ha decidit que es manté aquí, doncs, és una de les referències més importants. Però, per una altra banda, tenim l'ecosistema català d'espai. És a dir, tenim un ecosistema català molt consolidat i, a més, tot l'entorn potent d'ecosistema emprenedor que ara està entrant en el New Space. I més enllà d'això, el New Space té unes previsions econòmiques en els propers anys molt altes. I tot plegat és el que ha fet que es decidís impulsar des del govern tota l'estratègia de New Space. I s'ha fet en el marc de les estratègies en tecnologies digitals avançades que s'impulsen, on ja existien estratègies entorn de 5G, blockchain i intel·ligència artificial. I va ser a l'octubre del 2020 quan es va aprovar l'estratègia New Space de Catalunya, amb l'objectiu de crear un pol d'innovació en New Space aquí a casa nostra, per tal d'aconseguir el creixement econòmic del país i la millora de la vida dels ciutadans gràcies a les solucions que aquest sector aporta. L'estratègia està coordinada a banda de la Generalitat per tres altres institucions que justament són les que ens estan acompanyant en aquests dos dies de curs. L'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, que aporten en el que és l'estratègia tota la seva experiència de més de 25 anys en temes d'espai. La Fundació IDOSCAT, que aporta l'experiència en tecnologies digitals i comunicacions espacials. I com tot això, com tot aquest món, pot aplicar en aquest sector. I l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que aporta l'experiència en geoinformació. L'estratègia es vehicula entorn d'aquests sis eixos que veieu en aquest punt i que ara us passo a comentar. Quines són les claus d'aquests sis eixos? La principal cosa és, en temes d'ecosistema, el sector ha estat mirant molt cap enfora. O sigui, nosaltres tenim un sector potent, però és cert que tota la seva activitat durant aquests anys ha estat molt internacional. Per tant, això vol dir que no hem estat mirant molt als costats ni internament. Era molt important començar a connectar-lo entre si per afavorir les col·laboracions i, evidentment, internacionalment, però ja com a ecosistema. Llavors, aquesta és una de les principals línies i les claus d'aquesta línia de treball. Per una altra banda, la recerca i la innovació, és a dir, crear un pol de recerca i innovació on Catalunya pugui excel·lir en temes, com deia, d'espai i temes digitals i complementar l'oferta existent a fora. Incentivar, sobretot, les col·laboracions público-privades i la transferència d'aquesta recerca. Aquest és un dels punts on l'estratègia fa molt èmfasi, la transferència. El tercer eix és el de talent i societat, que és absolutament clau per seguir generant vocacions, tota la part de promocionar vocacions, reforçar els programes educatius existents, per retenir talent, és a dir, tota la part de... Era molt important la coneixença de l'ecosistema que tenim
aquí la generació d'oportunitats laborals per als joves i la d'atracció de talent. Tota la part de lligams internacionals, xarxa amb catalans que estan fora, perquè així com us deia abans que l'ecosistema ha fet molta activitat però de portes en fora de casa nostra, també, malauradament, els darrers anys, el que ha passat, no havent-hi tanta activitat aquí dintre, és que el nostre talent, i això que sí, tenim grans universitats, el talent ha hagut de marxar fora per desenvolupar-se professionalment. I això, evidentment, és un punt que volem revertir. En temes del quart eix, infraestructures. Nosaltres sí que llancem missions per afavorir la recerca i la seva transferència. En un sector tan global com és el d'espai, les col·laboracions a nivell d'infraestructures són molt importants. Cal tenir una oferta complementària, com per exemple en parlarem de centres de proves de motor, amb carburants nets, una estació terrena amb calibració de la S, plataformes de dades obertes. Tenir tot això és important perquè les solucions també que es desenvolupin siguin viables econòmicament parlant aquí a casa nostra. En parlarem una miqueta més ara en detall. El cinquè eix, el d'adopció. Aquí destacar el paper de la Generalitat en una iniciativa que és molt potent i innovadora i és la de provar primer amb nosaltres totes aquestes solucions. També en parlarem. I a l'últim, el marc normatiu. En un sector que està molt orientat a treballar amb estats, hem d'aprofitar totes les opcions on les regions també juguem un paper. Llavors, en parlarem també en més detall després. I ara les següents transparències que us mostraré mostren les línies de treball, és a dir, dintre d'aquests 6 eixos i aquestes claus que us comentava, què és el que estem fent. Vale. En tema d'ecosistema, el que us comentava abans, el que era molt important era començar a connectar tot l'ecosistema d'empreses, centres de recerca, universitats que estan treballant en temes d'espai i més concretament també en New Space. El primer que es va fer en començar durant el 2021 va ser mapejar tots aquests centres. Es va constituir en el marc de la Digital Catalonia Alliance, que és un paraigües que comprèn diferents comunitats entorn de tecnologies digitals avançades. Doncs, com us deia, tot el tema d'intel·ligència artificial, tenim drons, ciberseguretat, IoT, també recentment la de blockchain, i es van crear aquesta comunitat New Space en aquest paraigües. Aquest paraigües és molt important perquè no parlem només de fer coses i dinamitzar activitats amb la comunitat New Space, però també es fan moltes activitats a nivell de transversal. Perquè al final, en un món que, com us deia, conjuga espai i tecnologies digitals, moltes solucions requereixen de més d'una d'aquestes tecnologies. Per tant, no només connectar entre si la comunitat New Space, però també posar-la en contacte amb les comunitats d'aquestes tecnologies. En la web dca.cat podreu trobar la informació, més les diferents comunitats i els membres que la constitueixen. En temes d'ecosistema, també un punt important és començar a crear aquest hub d'innovació. Aquí sí que us diré que hi ha uns pols amb universitats, centres de recerca molt importants, com pot ser Castelldefels, com pot ser Terrassa, però també moltes d'aquestes infraestructures que estem treballant les treballem també a Lleida i en altres pols de Catalunya. És a dir, per nosaltres un punt molt important és el fet de fer país, és a dir, no centrar-nos només a l'àrea de Barcelona i de més, sinó que l'actuació al final reverteixi en tot el país. A nivell d'ecosistema, també, com us deia, una part molt important és tota la connexió internacional. De fet, aquí compartim amb vosaltres que el passat setembre vam anar per primera vegada a l'IAC. L'IAC és com la fira més important a nivell d'espai, com si fos el Mobile World Congress de l'espai. Per primera vegada anàvem amb un stand, el de New Space Catalonia, i vam anar acompanyats de 11 empreses.
La veritat és que bueno, va haver-hi molta feina per treballar les agendes. Ens vam trobar amb moltes agències espacials, molts ecosistemes i clústers de diferents països, empreses també importants del sector espai. La resposta va ser molt bona i el que ens va ajudar a constatar van ser dues coses. Primer, que el New Space ja està en boca de tothom, ja no és un tema només d'empreses petites o de països més petits com el nostre, sinó que també està en boca de grans agències i grans clústers, on també volen entrar en tota aquesta línia d'un sector molt més àgil. I l'altra cosa també que vam constatar va ser aquest projecte diferenciador que llancem des de Catalunya, que és aquesta combinació d'espai i tecnologies digitals. Realment és un projecte diferenciador i on Catalunya realment tenen molt a dir. I en aquest punt, per suposat, superimportant la col·laboració amb els nostres companys d'acció, que a través de les diferents oficines que tenien vam estar col·laborant molt estretament per dur a terme doncs, totes aquestes agendes i amb qui seguirem treballant per tirar dels fils. Va ser un punt d'inflexió en tota l'estratègia internacional i seguirem tirant dels fils per seguir-hi treballant. En temes d'ecosistema, també destacar, evidentment, tot l'àmbit d'emprenedoria. Com us deia, tenim doncs, moltes empreses petites, mitjanes i moltes startups que estan entrant i irrompent en aquest àmbit de New Space i que bueno, és important per nosaltres poder oferir serveis i recolzament i acompanyament en les seves diferents fases de maduresa. Des de, bueno, tenim unes primeres accions ja des de ben inici, inclús en àmbits que no estan directament relacionats amb espai per veure les oportunitats doncs, que aquest àmbit pot donar. Un projecte molt important i que estem ja, bueno, de fet, després de Nadal, s'anunciarà ja el que és la crida a empreses, és que vam guanyar un dels tres projectes aquí a Espanya de la incubadora de l'Agència Espacial Europea, la ESA-BIC Barcelona. És un projecte que ja havia existit anys enrere, però que l'estem reactivant i aquesta vegada la Generalitat estem entrant també en el consorci. I l'objectiu serà incubar a 18 empreses en els propers 3 anys. Llavors, en aquest sentit, és un punt molt important perquè, a banda d'un recolzament econòmic, aquí en aquest cas la Generalitat doncs, va posar 600.000 euros per poder dur endavant aquest projecte. La meitat del finançament també està, de totes les empreses, està donat per l'Agència Espacial Europea. Suposa per les empreses un recolzament gran, accedir a tot el talent i el coneixement tècnic de l'agència, però també grans empreses estan sempre pendents de les startups que entren a formar part de les SBICs, que estan distribuïdes arreu d'Europa, perquè és, bueno, és una referència de la qualitat de les empreses doncs, que hi treballen. I a part d'això, doncs, també en altres nivells de maduresa, és a dir, l'ESA-BIC és més per a empreses doncs, que tenen grans idees entorn de tecnologies especials, ja sigui per aplicar-les en el sector o per traslladar-les a altres sectors productius, o més aviat també al revés, altres tecnologies que vinguin d'altres sectors i que es vulguin aplicar en espai. Llavors, a banda d'això, doncs, bueno, al final el que s'ajuda també és a veure com d'això pot sortir un model de negoci per tirar endavant l'empresa. I més enllà d'això, doncs, la identificació d'oportunitats de negoci, ajudant sobretot moltes empreses de petites, diguéssim, que estan en l'àmbit, són excel·lents en temes de tecnologia i moltes vegades hem de donar més el recolzament a models de negoci i models econòmics. Doncs també en aquest punt hi ha tota una sèrie d'iniciatives per recolzar-los. I evidentment, com no pot faltar, és el contacte amb els inversors. Aquí també col·laborant amb els nostres companys d'acció, doncs diferents iniciatives, inclús un programa que vam llançar en el 2021 del Tech Tour Space Program, que era, junt amb, bueno, a través també d'Acció, vam arribar al contacte d'una empresa important a Brussel·les que té molt contacte amb diferents inversors d'espai a nivell europeu.
I és que el tema d'espai és un tema, com us deia, molt global i moltes iniciatives d'aquestes és important llançar-les a nivell europeu. I tot això hem passat a l'eix d'ecosistema. Respecte a recerca i innovació. Recerca i innovació, abans d'explicar-vos les tres grans línies, que ja les coneixeu perquè són les que vam veure ahir, a explicar-vos doncs, com tenim dintre de Catalunya un ecosistema gran de centres de recerca, d'infraestructures molt importants arreu del territori, que sent moltes vegades treballant en altres tecnologies digitals, també poden aplicar en temes d'espai. I dintre de les tres grans línies que treballem en recerca i innovació, doncs estan les tres que us vam presentar ahir. Observació de la Terra, és a dir, aquesta capacitat de poder fer fotos a diferents freqüències des dels satèl·lits i que ens donen diferents informacions del nostre territori. Tota la part de comunicacions IoT, aquesta capacitat que poden tenir els satèl·lits d'escoltar els sensors que estan distribuïts per arreu del territori, sobretot, com us van apuntar ahir, el territori està cobert, diguéssim, o té cobertura en un 10% del mateix. Per tant, imagineu, o sigui, la quantitat de zones on no hi ha cobertura i aquí és on els satèl·lits poden ajudar a copsar les dades d'aquests sensors. I tota la part de posicionament, navegació i timing, que ens introduïa ahir l'Alberto, el que coneixem nosaltres com GPS, no? I com, diguéssim, des d'aquestes capes baixes on estan els satèl·lits, aquests satèl·lits petits amb què treballem, doncs poden millorar molt doncs, aquest senyal. I a banda d'això, tenim altres línies de recerca que recolzen aquestes tres principals i que tenen molt a veure, doncs, evidentment, aquests satèl·lits petits treballen en constel·lacions, en xarxes, i tot de línies d'investigació entorn a com treballen aquestes xarxes o aquestes constel·lacions doncs, també s'estan duent a terme. Així com altres aspectes relacionats amb processament a bord. Ahir us comentaven no, com quan fas fotos des de l'espai doncs poden afectar coses com núvols o el fet de que bueno, ocupen molt espai i com prioritzes no, què s'ha de baixar o què no s'ha de baixar en quant a dades. Doncs tot això són línies de recerca que s'estan encetant. El tercer eix té a veure amb talent i societat. I aquí, evidentment, el talent és clau. En aquest sentit, comentar-vos doncs, el primer punt relacionat amb explicar a la ciutadania què és això del New Space, les oportunitats que té. Iniciatives tan boniques com van ser el que els nens i nenes de Catalunya posessin nom als satèl·lits doncs, que s'estan llançant, realment te n'adones doncs, de l'impacte que té. No? Famílies que ens contactaven, escoles que ens contactaven, i molt bueno, entusiasmats amb el tema i volent aprendre més no? i conèixer més què era tot això. Tot va ser a través del programa Infocar de Super3. Després, un tema molt important, la promoció de vocacions STEM. Realment, per poder treballar tot el talent en el que és el sector, doncs, és important incentivar aquestes vocacions. I aquí comentar-vos un treball que estem fent amb el Departament d'Educació, perquè bueno, l'espai és molt atractiu. És molt atractiu pels nanos, però més enllà de fer tallers, que és un tema que ja es feia, el que vam veure és que el veritable impacte l'aconseguirem entrant a les aules. I per això hem estat treballant amb el Departament d'Educació i amb tot un grup de treball de professors que ens han ajudat sobretot a veure dues coses. Més enllà d'escollir una sèrie d'activitats relacionades amb espai, la importància que té l'acompanyament i la formació a professors, perquè, com us deia, ja es feien tallers, però sempre eren els mateixos professors doncs, que venien a fer-los, perquè d'entrada igual el tema espai pot espantar o pot semblar difícil o una mica inaccessible, però realment, bueno, amb un acompanyament que es fa a unes formacions, doncs dones peu a que entrin molts més professors i, per tant, puguin tenir oportunitat més nens d'accedir a aquest tipus d'activitats.
Llavors, de fet, això era una cosa, i l'altra, com encabeixes aquestes activitats en un currículum que és bastant atapeït. Llavors, també és un altre dels grans ajuts del grup de treball de professors. El curs passat es va arribar a tenir una proposta i aquest proper curs s'iniciarà una sèrie de pilots en diferents escoles de Catalunya. A part d'això, tot d'iniciatives relacionades amb generació, atracció i retenció del talent. Simplement mencionar una cosa molt important, que és el foment també de vocacions de recerca. Realment, quan vas a fer xerrades a la universitat i, a més, l'àmbit de recerca no es té molt en compte, perquè realment es relaciona molt amb la carrera acadèmica. Llavors, s'estan mirant tota una sèrie d'iniciatives per mirar de posar en contacte els joves des dels últims anys ja de l'escola, diguéssim, amb centres de recerca per descobrir doncs, què és aquest món, perquè és un àmbit molt important dintre d'espai. Llavors, és important també que puguem generar una miqueta aquestes vocacions de recerca. Tot el tema també de posar en contacte ja estudiants universitaris amb el que és el nostre ecosistema. Un punt molt important perquè els joves moltes vegades el que tenen en ment són les grans empreses que estan fora del nostre país i no pas un munt d'empreses petites i mitjanes on tindran accés aquí. I després tota la formació, amb professionals, no només professionals de l'àmbit més, com us deia, igual en temes de més executius o de models de negoci i de més, sinó també professionals d'altres àmbits doncs, que estan tenint o que volen pensar en fer línies d'activitat dintre l'espai. I un element molt important en temes de talent, un tema transversal en totes aquestes edats, és l'apoderament de la dona en el sector. Un sector que ja el sector TIC doncs, té un 33% de dones treballant-hi, en canvi el d'espai estem en torn del 24%. Per tant, és un punt també que es vol potenciar a través del Pla Dona TIC. Es va crear en el 21 un vertical relacionat amb l'àmbit aeroespacial. I aquí hi vam treballar amb Women in Aerospace, una institució molt important a nivell d'espai, que té també seu a Barcelona, i amb què estem treballant tota aquesta potenciació de diferents activitats, de posar en relleu projectes tan importants com el que surt aquí en la transparència d'Hipàtia 1, 9 dones increïbles, a més un equip multidisciplinar que anirà, de fet, aquest proper abril, en el 2023, al centre d'MRDS de Utah. És un centre on simules condicions de mar, a fer tota una sèrie d'experiments. I entro en l'àmbit d'infraestructura, però aquí molt ràpidament, perquè això la nostra companya Helena Carré us en parlarà molt més en detall. Però simplement aquí el que vull apuntar-vos és cert, llancem missions, llancem satèl·lits, i pot semblar molt estrany, però llancem satèl·lits amb dos objectius. Un és validar tecnologia i recerca, i és que si volem fomentar realment aquest pol de recerca i innovació aquí a Catalunya, tenir la capacitat de tenir aquests satèl·lits i poder-los llançar és molt important, i també per poder desplegar casos d'ús. ¿Vale? Casos d'ús que ens permetin provar aquesta tecnologia i, com explicaré després, en la mateixa Generalitat. I entorn d'això s'està invertint en tota una sèrie d'infraestructures que són necessàries per poder dur a terme tota aquesta activitat. I en parlarem després. Això és simplement un roadmap dels diferents satèl·lits que es llançaran properament. I apuntar també, que també us explicaran, en tema de New Space Labs. Tenim en espai és molt important les certificacions. I per fer això es necessiten una sèrie d'infraestructures de testeig per poder-ho fer. En aquest sentit, s'està realitzant, de fet, l'Institut d'Estudis Espacials està realitzant ja un mapeig d'aquestes infraestructures al nostre territori i que, de fet, també podrien ser de molt interès en altres centres europeus. I per acabar, dos últimes slides, l'adopció de serveis, que és el cinquè eix. Aquí comentar-vos doncs, aquest paper que estem encetant des de la Generalitat i que, de fet, quan hem anat fora, com va ser en l'IAC, que us comentava abans, vam veure doncs, que és una iniciativa bastant pionera, no s'està fent tant en altres regions i països,
I és que la Generalitat estem començant a treballar amb 3 departaments, identificant amb tota una sèrie de grups de treball reptes, necessitats, on les solucions d'espai doncs, poden realment donar resposta a aquests reptes. Llavors, s'estan conceptualitzant una sèrie de casos d'ús i de pilots per poder fer aquestes proves d'aquestes tecnologies a casa nostra. Això, per un costat, suposa innovació per nosaltres, però per un altre també la importància que té fer detractors d'aquestes solucions en el mercat, ajudant a les empreses que ens ajuden en aquestes implementacions a provar-ho amb nosaltres i, per tant, a facilitar-los el anar després en altres clients. Llavors, els 3 principals, i que també us en parlaran després, 3 principals instruments que tenim per dur a terme aquests pilots són, una part ja pressuposa l'estratègia, uns quants casos d'ús els implementem gràcies a una partida de pressupost, però també tenim l'instrument de compra pública d'innovació, que igual de la Generalitat coneixeu, no? Que aquest any va llançar el Departament d'Economia i que ens ha permès, en el cas de New Space, per exemple, posar 3 casos d'ús amb aquest instrument, no? Que és de crida al mercat per donar solucions a aquests casos d'ús que s'estan publicant i a través de licitacions doncs, acabar d'implementar aquests casos d'ús. I el tercer és el Challenge Catalonia, que és un instrument que també tenim que treballen uns companys nostres i que també ve a ser una crida al mercat on es donen una sèrie de premis a les millors idees per donar solució i uns premis metàl·lics que després serveixen per implementar aquests casos. Tot plegat, doncs, estem encetant i realment està donant molt bons resultats. Vull dir, estem començant en la identificació i bueno, doncs hem començat a prioritzar les primeres accions ja per anar implementant en aquest 2023. I per acabar, el marc normatiu. Era molt important en temes de marc normatiu veure com podríem cobrir les funcions del que seria una agència espacial. L'any passat, el 21, es va fer una consulta pública per veure com aquestes funcions podrien ser implementades a casa nostra. El que va sortir d'aquesta consulta pública i que finalment es va decidir és que fos l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya qui assumís aquestes funcions, no pas crear un òrgan des de zero. I de quines funcions parlem? Doncs, per un costat, la presència en institucions on estan les grans agències, els grans estats, però també permeten ser-hi a les regions, com per tant IEC s'ha anat adherint a institucions com Nereus, Eurisai, que són molt importants en àmbits d'espai i on podem doncs, precisament tenir una cadira per poder debatre, per poder parlar de temes importants que poden revertir també el nostre ecosistema. Per facilitar la interacció de l'ecosistema, és a dir, amb les grans institucions d'espai molt centralitzades, com la mateixa Agència Espacial, la Comunitat Europea, la institució que es diu CEDETI, que una mica centralitza totes les aportacions econòmiques de l'ESA. Llavors, fer aquesta finestra única, crear lobby, és molt important per l'ecosistema. O el fet d'impulsar projectes importants per a aquest pol d'innovació que volem crear, no? Com, per exemple, doncs, alguns projectes europeus, alguns consorcis doncs, que també estan ajudant a impulsar. La vigilància tecnològica, saber què està venint i on Catalunya pot excel·lir i, per tant, on marcar les línies prioritàries a l'hora de fer doncs, recerca, innovació, inversió en projectes. I, per suposat, la promoció de polítiques, és a dir, temes d'assessorament legal, maximitzar doncs, l'ús dels instruments de finançament, com ara us assenyalava abans, alguns d'ells, etc. Llavors, tot això, molt important doncs, que un organisme pogués centralitzar totes aquestes funcions. I fins aquí, m'he passat uns minutets, doncs, la presentació entorn a l'estratègia New Space, tot el que està impulsant des del govern i el que, bueno, les línies de treball, compartir amb vosaltres unes línies de treball doncs, que ja s'estan duent a terme. Doncs, a veure, prenc control.
Val. No veig ara cap pregunta. L'estratègia New Space, doncs això, amb els sis eixos, una de les preguntes a vegades que ens fan, no? El pressupost que hi ha al darrere d'aquesta estratègia. El pressupost doncs, que amb què es va iniciar l'estratègia New Space van ser de 18 milions d'euros, dels quals 6 van ser entre el 20 i el 21 i 7 són els que es van comprometre en el 22. En principi, doncs, una de les coses, no? Parlant amb el sector, quan començàvem, la inversió és petita comparada doncs, amb inversions que s'estan fent en altres estats, però el que estem constatant és bueno, com estem prioritzant accions i el sector ens està responent positivament perquè ja s'estan o ja es comencen a dilucidar petits canvis, no? que estem aconseguint. Llavors, en aquest sentit, per suposat, no és l'únic finançament doncs, que es treballa l'estratègia, perquè, com us deia, doncs, hi ha molt foment de les col·laboracions públic o privades per un costat i estem apalancant tot el possible en el tema de fons europeus, doncs, que també serà un altre punt doncs, a treballar. A veure. Vaig intentar accedir a la pregunta. No sé, Assumpció, si em pots ajudar, perquè ara no podia accedir. I el govern espanyol, quin paper té en tot el que expliqueu? Aquí ens parla la Núria Sala. Doncs, Núria, en temes d'espai, com comentava, realment és un entorn que funciona molt per estats. Per exemple, a l'hora de treballar amb l'Agència Espacial Europea, molts fons que donen van a través d'organismes doncs, estatals com és el FEDETI. La nostra relació és molt fluida. De fet, l'Institut d'Estudis Espacials té una relació de molta confiança doncs, amb ells. És normal treballar amb tots ells per intentar una miqueta doncs, bueno, treballar els fons, la planificació de tot plegat. Vull dir que això no és una cosa diferent del que ja es feia. Sí, com et deia, el que es vol és bueno, aquells organismes que també permeten una presència regional, doncs també poder-hi ser en aquest sentit. Però els estats sí que, com deia, agafen molts d'aquests fons, però és el treball de dia a dia amb ells és el que es segueix fent. Vull dir, no sé si des per part de l'IEC, igual que teniu alguna més a dir en aquest sentit, però el treball de dia a dia segueix en aquest sentit amb l'Estat. Potser... Hola, gràcies per donar-me la paraula un moment. I no, perquè només no afegir gaire cosa més al que has dit, que em sembla perfecte, i només dir que estem a sobre de les activitats que ara Espanya està negociant per destinar fons com els de Next Generation, en concret en el cas del que se li ha dit el PERTE aeroespacial, no? I que es dedicaran a temes de, bastant similars als que, o que tenen vincles, no? I que tenen possibles sinergies amb les activitats que estem promovent dins en el marc de l'estratègia New Space, com poden ser llançament de missions d'observació de la Terra, compartir dades, dedicar-se a aplicacions d'observació de la Terra i altres temàtiques en els que hi veiem un vincle fort. I això vol dir que tot el que hem estat treballant durant aquest temps en què l'estratègia New Space ha estat en marxa ens posiciona a nosaltres i a tot l'ecosistema d'una forma molt més favorable per competir quan hi hagi aquestes convocatòries. Perfecte. I ara estava veient una pregunta relacionada amb el segment terrestre del Jordi Rofes, que si et sembla, Jordi, aquesta la guardarem per quan hi hagi la intervenció de l'Helena, perquè pregunta quines característiques doncs, ha de tenir els llocs per ubicar un segment terrestre. I així l'Helena te la podrà respondre. I també el Joan Gavaldà ens preguntava quines altres comunitats autònomes de l'Estat tenen estratègies espacials. Realment, en temes d'espai, s'estan posicionant moltes comunitats autònomes, però sí destacades doncs, tot el pol d'Andalusia, bueno, Madrid, per suposat, Andalusia, País Basc, Galícia. I bueno, una de les coses també comentar-vos, per exemple, els projectes S-Vic que es van donar a l'Estat, doncs, a banda de Madrid i nosaltres aquí a Barcelona, doncs es va donar a Castella i Lleó, que també té uns certs pols d'espai
I justament en temes de CEVIC, per exemple, doncs vam guanyar el tercer CEVIC, que hem de dir que va ser sorprenent per nosaltres perquè haguéssim apostat per altres. Però realment és important el ser-hi presents per aprofitar ara les oportunitats que ens dona tot aquest sector. I molt bé, arribem així a les 12:40, puntualíssims. Ara, si us sembla, farem 10 minuts de descans i ens trobem de nou a les 12:50 per ara veure algunes actuacions específiques d'impacte en el sector públic. Fins ara. Moltes gràcies. No sabia. Perfecte. Bon dia de nou. Reprenem la segona jornada... Reprenem la segona part del curs, on ara, després de l'explicació, veurem algunes de les iniciatives que estan impactant directament en el sector públic. Us parlava abans del paper de la Generalitat en l'adopció dels serveis i tecnologies d'espai, identificant entre els seus departaments reptes i necessitats que poden ser resoltos amb tecnologies d'espai. Seguidament, en Pol Guixer, director d'innovació a Space Communications de la Fundació I2CAT, ens explicarà com s'està treballant i la metodologia que hi ha al darrere. Pol, quan vulguis. Perfecte. Moltes gràcies, Verònica. Doncs us comparteixo pantalla com a la presentació. Perfecte, crec que ja ho veieu bé. Doncs, amb aquests 15 minuts que tenim ara, el que us explicaré és una mica això, com hem fet la identificació i implementació d'alguns dels casos d'ús que hem fet amb la Generalitat. El que primer vull que entenguem és una mica, quan parlem, o sigui, sobretot en l'àmbit de comunicacions, després els altres companys explicaran també aplicacions en altres àmbits, i en el cas concret de comunicacions espacials, ens hem centrat en casos d'ús on s'involucri la tecnologia d'internet de les coses en zones on la recepció per tecnologies convencionals terrestres no és possible o és més limitada. I el que necessitem entendre quan parlem d'aquest tipus de casos d'ús o d'aplicacions són una sèrie d'elements que ara us comentaré. Per començar, són els modes d'operació. Primer us explico una mica quins són aquests elements que hem de tenir en compte i després us explico casos concrets que han realitzat. Com deia, hem de tenir en compte els models d'operació. En satèl·lits o en comunicacions espacials tenim en termes generals aquests tres modes, que en base al que us vaig explicar ahir també us faré referència en quines òrbites o en quines tecnologies es fan cada un. Actualment, en temes d'IoT en òrbita baixa, quan tenim pocs satèl·lits, els modes d'operació que tenim és un store and forward. O sigui, nosaltres agafem les dades, el satèl·lit passa per damunt d'una zona, agafa unes dades i quan hi ha una estació terrena les intenta descarregar. Tenim també la part de relleu de dades o de data relay, que és quan el satèl·lit té capacitat de veure al mateix temps sensors i estacions terrenes, doncs pots agafar com de mirall, que us deia ahir. Pot agafar les dades, les puja al satèl·lit i el satèl·lit les rebota directament al terra. O tenim capacitat de fer comunicacions grupals. Imagineu-vos que un sensor s'ha de comunicar amb altres sensors del territori i una forma de fer-ho és que el satèl·lit aquest, en comptes d'agafar les dades i emetre-les cap a una estació terrena, les remet cap a la resta de sensors que hi ha en aquell territori. Així, els sensors també saben la informació que tenen els altres, diguéssim, els seus companys, els altres sensors de la mateixa tipologia. I això també pot desbloquejar una sèrie d'aplicacions. Aquí està una mica el que us explicava, la part de store and forward, agafo les dades, quan tinc una estació terrena les descarrego, la part del relleu de dades, que tinc al mateix moment tinc la visibilitat de sensors i estacions terrenes i el que faig és distribuir les dades. I perquè es fa una idea, un satèl·lit de les característiques, com per exemple en aquest cas l'Enxaneta, té una empremta o una capacitat de visió sobre la superfície d'uns 1.700 quilòmetres de diàmetre. Llavors, això és tota l'àrea que pot arribar a abarcar per fer aquest tipus d'operacions. I també tenim, en el cas de les comunicacions grupals, ens trobem també en el mateix escenari, que un sensor pot enviar les dades a satèl·lit i aquest les pot distribuir a l'estació terrena o a altres sensors. I també estem parlant
d'un més o menys d'una àrea de visió d'uns 1.700 quilòmetres de diàmetre. Quines altres coses hem de tenir en compte quan plantegem casos d'ús o quan ens plantegem intentar resoldre un repte amb aquestes tecnologies? Doncs tenim la part de quina és la tipologia de dades que necessitem. Si necessitem enviar dades de forma unidireccional o també de forma bidireccional. És a dir, tinc un sensor i envio les dades d'aquest sensor per recollir-les o necessito jo també enviar, retornar les dades al sensor. Imagineu-vos que aquest sensor no només és lectura, sinó que pot actuar des d'una vàlvula que obre una comporta o pot, diguéssim, operar algun dispositiu al terra. Doncs s'ha de saber si l'aplicació si hem de només agafar dades per emmagatzemar-les i fer un consum posterior o també hem de fer tenir la capacitat de retornar, de fer una bidireccionalitat cap al sensor. Això és un tema important a tenir en compte. També cal tenir en compte si estem parlant d'aplicacions on la part de tenir dades en temps real i sense retard sigui crítica. Per què? Perquè, com us dèiem, l'operació, per exemple, de Store and Forward, que és la més comú que podem tenir ara, és a dir, puc tenir un sensor en una zona remota i tot i que 1.700 quilòmetres sembla que siguin molts, doncs el satèl·lit no sempre passa per la mateixa zona. O sigui, imagineu-vos que el satèl·lit està passant per damunt de... perquè us feu una idea, imagineu que el satèl·lit passa per damunt de Mallorca, val? O sigui, el punt subsatel·lital que es diu és com si jo agafo un punt des del centre de la Terra cap al satèl·lit i allà un intersecció amb la superfície, doncs imagineu, això se diu el punt subsatel·lital. Doncs si aquest punt està, per exemple, per sobre Mallorca o inclús, per exemple, més enllà, per sobre Mediterrani, doncs aquest con de 1.700 quilòmetres hi ha part que veu de Catalunya, per exemple, però igual veu Barcelona i no veu el Pirineu, saps? O viceversa, imagineu que està passant per sobre de Portugal, saps? Doncs igual puc veure part del Pirineu però no veig Barcelona. Doncs hi ha moments que sí, que passarà just per sobre Catalunya i il·luminarà, saps? Cobrirà tota l'àrea. Doncs això, doncs hi ha moments que no sempre la situació no sempre és ideal. Llavors és possible que jo pugui agafar dades però no les pugui descarregar. Per tant, la criticalitat en el temps també és important de saber. A mesura que hi hagi més satèl·lits, o si estem parlant de satèl·lits que potser estan més amunt, com els geoestacionaris, la capacitat d'aquesta de temps real, o en anglès també se li anomena near real time, pel que us deia ahir, que sembla que no, però les dades han de passar, han de viatjar bastant i llavors s'ha de fer un postprocessament també, doncs també s'ha de tenir en compte. També tenim la part d'entendre si aquest sensor que volem agafar les dades és un sensor que està estàtic o és un sensor mòbil. És a dir, és diferent mesurar les dades d'un sensor d'humitat en una finca de fruiters a una vaca que s'estarà movent pel Pirineu. Doncs tot això s'ha de tenir en compte per saber quants gateways fiquem, com es distribueixen, etc. També tenim la part de l'ample de banda. És a dir, quan parlem d'aplicacions d'IoT, sobretot en el cas d'anar robant IoT, no estem parlant de... Perquè és una idea. Que jo des de l'alt del cim, des de l'alt de dalt del Pedrafort, que jo podré veure Netflix, sinó que estem parlant d'un volum de dades baix. És a dir, que és important que si necessitem enviar vídeo en temps real o coses d'aquest estil, doncs les comunicacions per satèl·lit encara a dia d'avui són una mica limitades, sobretot quan estem parlant de coses o comunicacions que siguin baixes en cost. Lògicament, si paguessis molt, doncs sí, podries tenir un servei dedicat per fer justament el que mencionava, tenir un ample de dades molt alt. Però en aquest cas estem parlant de poder abarcar molt més territori i tenir menys cap, o sigui, tenir una quantitat de dades més petita per a poder enviar. Llavors, el que estem buscant són aplicacions on les quantitats de dades no siguin enormes, sinó dades de sensors, lectures, cada un període de temps, un cert interval, i aquestes són les aplicacions que avui dia d'avui són les que més tenen un bon encaix en aquestes tecnologies. I també, finalment, és important tenir en compte el que us deia, l'empremta de dispositius o el nombre de dispositius per àrea. És veritat que avui en dia totes les tecnologies encara s'estan provant i s'estan desenvolupant, moltes d'aquestes, i també estem fent proves de quina és la densitat que podem tenir de sensors per una àrea. Perquè justament pel que us deia, des de la capacitat, aquí entren ja més termes físics de la part que es diu de saturar el canal, de dir, si tinc molts sensors que m'intenten enviar dades a un mateix satèl·lit, doncs puc acabar saturant-lo, i aquí s'estan buscant metodologies per veure com
es distribueix aquesta càrrega de dades o com es distribueixen els enviaments dels diferents terminals cap a un mateix, cap a un mateix satèl·lit. Això pot ser molt similar a quan esteu, quan hi ha una, no, una manifestació, una aglomeració molt gran de persones que de sobte els telèfons mòbils deixen de funcionar o el seu servei decau moltíssim. Doncs això també és el mateix problema. Quan jo fico moltíssims sensors en una mateixa àrea, doncs la capacitat de servei que tinc sobre aquests sensors també disminuirà. Per tant, és interessant saber en quina situació ens trobem per cada un dels reptes. Ara que tenim clar els diferents aspectes que hem de tenir en compte, també us explicarem una mica quina és la dinàmica que normalment seguim per passar de lo que és un repte o una necessitat de l'administració pública a fer una prova de concepte. El primer que es fa és una reunió, diguéssim, al nivell, on s'explica què és el que, quines són les tecnologies, per què s'està realitzant aquest exercici, que explica una mica quines són les tecnologies disponibles, quin tipus de reptes o quin tipus de problemàtiques podem arribar a resoldre, i un cop això està clar, es defineixen les entrevistes exploratòries amb les parts més tècniques de cada departament. Aquí és on s'entra una mica més en detall de quins són els problemes que tenen i quines són potencials solucions que es podria arribar a oferir per a aquests reptes. S'agrupen, en el tercer pas, s'agrupen tots els reptes que s'han explorat i s'intenta, diguéssim, fer una valoració inicial per veure quins són més interessants a nivell crític de resoldre amb més rapidesa o bé també quins són més viables també tècnicament. Són coses que s'han de tenir en compte. En base en aquesta informació es fa una priorització sobre la qual s'escolleixen uns reptes concrets i es decideix realitzar un taller. Això és un taller de cocreació on es dedica més temps en el cas concret de cada un dels reptes i s'aprofundeix més en quin és el problema real i quines són les solucions reals que hi ha a poder implementar en aquesta potencial prova de concepte. Un cop això està clar, es realitza una definició més detallada de la prova de concepte i es fica en marxa. I un cop s'ha realitzat, es fa un recull dels resultats i finalment doncs, es decideix si realment s'han obtingut els resultats que s'esperaven o no i com es podria arribar a millorar, diguéssim, la solució d'aquest repte per a una posterior o bé per a una posterior prova de concepte si no s'han assolit els resultats que es volia o bé per ja una entrada en servei si realment la prova de concepte ha estat molt satisfactòria. Fins ara hem implementat proves de concepte i proves pilot amb aquestes entitats, o sigui, amb l'Institut Cartogràfic, que ja us coneixeu, que també participen en la part d'observació de la Terra, amb l'IRTA i amb el Departament de Flora i Fauna de la Generalitat de Catalunya. I tot seguit us presento els diferents, quines han estat les proves pilot amb cada un d'aquests departaments. Primer, perquè us ubiqueu una mica les diferents infraestructures que s'han desplegat. Aquí podeu veure les diferències que tenim. Per Flora i Fauna tenim una en la zona del Pirineu, a prop de la Vall Fosca. Us entrarem en més detall a cada una d'elles. I en el cartogràfic també les tenim repartides pel territori. I en el cas de l'IRTA tenim una a l'Empordà, a Mas Badia, on també es fa, també entrarem més detall en el que fem. I finalment tenim altres repartides que estan en mode de prova. Si nosaltres també tenim repartides pel territori per poder fer proves de performance i per veure com funcionen en diferents llocs, sense un cas concret, simplement per avaluar com funciona quin és l'estat del satèl·lit i quin és l'estat de nosaltres poder rebre i enviar dades des dels sensors. El cas del cartogràfic és un cas en el que el cartogràfic té una xarxa d'estacions, de mesura, deixant tant paràmetres meteorològics com el que és més important per a ells també d'aquestes estacions és la mesura d'humitat del sol. Ells agafen mesures a diferents profunditats d'humitat del sol i això els permet elaborar els models que després utilitzen també per correlar amb dades d'imatges satelitals. Algun d'aquests estacions de mesura estan ubicades en zones on la cobertura de vegades no és bona i requereix de fer un viatge. Doncs van recollint dades, les van emmagatzemant i de tant en tant bona persona recollir aquestes dades de forma manual. El fet d'afegir la connexió satelital permet que aquestes dades es puguin recollir de forma més contínua a través del satèl·lit i també permet obrir la porta a poder desplegar més estacions d'aquest tipus
realment en zones on la connectivitat és dolenta o inexistent. Actualment hi ha 4 ubicacions, una a Tremp, Llívia, Tortosa i Aristà. I diguéssim que tenim les estacions, o sigui, tenim telemetria en 3 estacions que són més de dades meteorològiques i una que és d'humitats del sol, que és la de Tremp. A nivell de generació de dades, es genera un cop per dia, s'agrupen els paquets, que és el que s'envia al satèl·lit, diguéssim, en aquest cas s'envia l'enxaneta. L'enxaneta passa, es fa la transmissió, s'agrupa un paquet per dia, vull dir, amb les dades de tot el dia, dels 24, anteriors 24 hores, es fa un paquet i aquest paquet s'intenta transmetre 2 cops al dia. L'enxaneta ens dona una finestra de connexió pel matí i per la nit, i és el que intentem enviar. I són emmagatzenament de dades dels 5 dies anteriors. Per tant, diguéssim, cada cop que passa l'enxaneta, intentem enviar les dades dels últims 5 dies perquè hi hagi també una certa, duplicitat o un cert reliability amb les dades que s'envien. I el tipus de recull de dades que s'agafen, doncs, com bé us deia, tenim des de temperatura del sol, quantitat volumètrica d'aigua, la temperatura de l'aire, la humitat relativa també en l'ambient, entre d'altres. Vull dir, al final això es va recollint en un dashboard, del qual, diguéssim, ells en poden extraure després dades per fer ús en els seus models. En el cas de l'IRTA, és un cas força interessant, sobretot ara que estem en època de sequera. Ara ja no afecta tant perquè estem fora de campanya, però durant la campanya de rec, en aquest cas sobretot d'arbres fruit 3, que va més o menys des de l'abril fins a l'octubre, octubre-novembre, doncs l'IRTA està elaborant un sistema d'optimització de rec, en el qual el que es vol és reduir, bàsicament, augmentar productivitat al mateix temps que es baixa el consum d'aigua. I clar, per fer això necessitem dades molt concretes de quin és l'estat de les finques i sobretot de cada una de les parcel·les de rec per tal de poder fer una optimització del rec en cada una d'aquestes parcel·les. D'aquesta forma el que s'han fet és s'ha sensoritzat la finca de Mas Badia, el Baix Empordà. En aquest cas, un dels problemes que hi havia és que s'havia de tenir una connexió directa i el fet de que fa el satèl·lit és el que permet substituir aquesta connexió directa per la connexió satel·lital i és també com un lloc de prova de concepte que permet validar aquest tipus de connexió per després extendre-ho a finques i en zones on realment no hi ha cobertura. El que s'està medint és la humitat del sol en 2 profunditats. També es medeix el cabal d'aigua que passa per cada una dels sistemes de rec i això com a metadades es fa un... Això es va mesurant, diguéssim, diversos cops al dia, es fica una marca temporal també de quan s'ha pres aquesta mesura. Tenim, diguéssim, la generació d'aquests paquets es fa també és de forma similar. Són cop al dia a les 12. I es fa una agregació de les dades de les últimes 24 hores. Amb aquest sistema que ens permet llavors també, com que fem servir també l'enxaneta, també tenim una finestra de connexió pel matí i una per la nit i també emmagatzemem els últims 5 dies. I el que ens permet és obtenir dades com aquí el que podeu veure, per exemple, és aquests pics d'aquí, això és quan es rega. Llavors, la humitat, diguéssim, va disminuint i cada cop que rega es va, aquí podeu veure com augmenta i diguéssim que ara que s'ha agafat les dades d'avui el dia 22 es va parar la campanya de rec, ja no rega més i llavors com podem veure va caient també el nivell d'humitat del sol i en base en això el que fa servir és en base a la informació que tenen d'humitat del terra amb els models meteorològics de saber si plourà o no plourà o si ha plogut o no ha plogut. El que fan és optimitzar quina és la quantitat d'aigua que han de tirar a una certa varietat per tal d'optimitzar la seva producció. I finalment tenim el cas de Fora de Fauna. El que es fa és un seguiment de bestiar en ramaderia extensiva. Ara que l'interès per la ramaderia extensiva està també en alça, per tal d'incentivar, un dels problemes que hi ha és el seguiment dels animals un cop estan pasturant per la muntanya. I en aquest cas tenim un cas similar. El que es fa és equipar les vaques. En aquest cas s'ha fet amb ramaderia bovina, amb vaques. Se les ha equipat amb un collar que transmet la seva posició a una estació central que s'ha col·locat en una de les pletes que hi ha prop de la zona on pasturen i no hi ha cobertura.
I el que això permet és veure, això és molt similar als anteriors, més concret a la part del gateway, que es diu, està ubicat a la Vall Ferreta, que és el Pla de Boet, uns 2.000 metres, i tenim la posició d'unes 54 vaques, més o menys. Podem tenir fins a 50, no hi ha 54 vaques ara, ara veureu a les imatges que n'hi ha, en tenim localitzades menys, però podem arribar a fer fins a 54 amb una estació. I perquè sigui així més representatiu, aquestes són les dades de la setmana passada, on teníem les vaques repartides, el gateway és aquest punt d'aquí, i teníem vaques doncs, repartides, i aquestes estan, jo diria això, amb la pujada, del, diguéssim, amb la baixada de les temperatures i l'arribada de l'hivern, per dir així, el que s'ha fet ja és portar les vaques al poble, que aquí podeu veure aquesta la imatge d'ahir, on ja tenim totes les vaques, diguéssim, localitzades al poble. I el que això permet és que la tasca de recollida de bestiar del Pirineu per baixar-lo, sobretot ara a l'hivern, quan comença la... quan se'ls baixa de les pastures cap als pobles, doncs és més fàcil, perquè llavors tu tens localitzat l'animal, és més fàcil de localitzar-lo i d'anar-lo a buscar. I això seria tot pel que fa als casos de comunicacions. Qualsevol dubte, doncs aquí teniu les nostres dades de contacte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pol. Remarcar que el recolzament d'IDOSCAT en aquestes dinàmiques és realment molt, molt productiu i gràcies pels exemples que sempre van molt bé. A continuació parlarem d'un dels instruments que us comentava abans que fem servir per poder implementar casos d'ús, el Challenge Smart Catalonia. Actualment tenim un d'obert, el Challenge de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i l'Assumpció Térmens, Geospatial Technologies de l'Institut, ens explicarà els tres reptes de l'àmbit d'observació de la Terra que aquest challenge està promovent. Endavant, Assumpció. Vale. Mira, bon dia. Us vaig explicar una altra manera d'involucrar-se a nivell de tota l'estratègia, no? I és el fet de fer el que són els challenges. Els challenges no deixen de ser competicions d'innovació oberta, és a dir, de manera que l'objectiu és involucrar sobretot a startups i pimes, és a dir, el teixit TIC que hi ha aquí a Catalunya, puguin presentar, desenvolupar solucions tecnològiques. És a dir, qualsevol empresa que tingui una idea brillant per resoldre algun dels reptes o necessitats que ara veurem que es puguin tenir, doncs es pot presentar. Val? Això és una mena de... Es fa amb altres entitats. És a dir, ahir us explicava tot l'imatge Sentinel i demés. Copernicus tenen els seus màsters, que ve a ser també un challenge d'aquest. Que es busquen, sobretot, solucions doncs basades en productes que siguin estables i el que no, normalment no s'admet són solucions comercials que no s'adaptin al repte que es plantegi. Val? No és allò que qualsevol pugui venir i dir que hay de lo mío, no? poso la meva pel·lícula i ja està. És a dir, sempre ha de ser alguna cosa que respongui a aquest repte. Si voleu veure les diferents challenges que s'han anat fent i que estan oberts, us adjunto l'enllaç perquè així ens podreu veure diferents coses. El que sí que us vaig a centrar és en el cas de l'Institut. Ha sigut la 12a edició ja dels challenges de Smart Catalonia i estàvem plantejant tres reptes. Val? Bàsicament, tres reptes que són necessitat d'algunes de les direccions generals o secretaries de la Generalitat. Val? Ara ho anirem veient. Bàsicament, és millorar el coneixement del territori o la gestió territorial de Catalunya amb el que fa l'evolució del litoral. Sobretot l'avaluació d'impactes, en aquest cas ho centrarem en gelades, però catàstrofes climàtiques basades en produccions agrícoles i després el monitoratge de la sequera en pastures i sobretot en pastures. Aquest challenge es va acabar la setmana passada, és a dir, el límit per presentar les propostes era la setmana passada, es triaran tres finalistes per cada un dels reptes
I és la, sí que cal dir que és la primera vegada que hi haurà un premi per cada un dels reptes. I bueno, la gala final se sabrà serà aquí a mitjans del mes que ve i s'explicarà, bueno, l'empresa que guanyi cada un dels reptes pues, tindran 15.000 euros per realitzar una prova pilot amb nosaltres i a més podrà presentar la seva solució en el proper Smart City Congress, val? Aleshores, com podem millorar? Ahir us vaig plantejar el que es feia o que es podia treure per avaluar el litoral. Val? L'Institut té un... I us recalco una mica el que tenia, us vaig ensenyar ahir, però bueno, monitoritzem, fem un vol de costa a 10 centímetres cada any des del 2007, es vol amb un sensor LIDAR, que és un radar. En casos puntuals podem volar amb sensors hiperespectrals, és a dir, que tenim una quantitat de bandes i senyals. I, a més, quan hi ha tempestes, com per exemple el temporal Cèlia, que us he posat aquí, o el temporal Glòria, fem un vol dedicat. Val? A partir d'aquest 2022 s'ha creat, hi ha un catàleg de dades, que és el projecte, el CIDEL, vull dir que per recopilar i tenir tota la informació d'aquestes dades del litoral. Aquest any 2022 ja estem a punt ja de tenir-lo calculat. S'ha fet un vol LIDAR batimètric per conèixer el que és la isòbata de 10 metres, és a dir, conèixer bé la costa entre 0 i 10 metres per sota l'aigua, és a dir, tenim un bon coneixement de la superfície submarina. I en els casos que puguin quedar per complementar, perquè pugui haver-hi alguna... no estigui gaire fluix, l'any que ve està previst fer, en tot cas, batimetria des de vaixell, la convencional. Val? I bueno, tenim tota la... Us he posat també un enllaç on podeu veure tot el que s'està fent a nivell de dinàmica de costa, les diferents àrees que estem a l'Institut, tant de geologia com nosaltres. Per què això? Perquè, per exemple, la Direcció General de Polítiques de Muntanya i de Litoral són els encarregats, normalment, de fer certes actuacions, autoritzacions a nivell de temporal, no? Són els que cada els ajuntaments s'adrecen per poder on es col·locaran les diferents infraestructures, sobretot en zones de platja i de més, i això de donar autoritzacions, i també tenen certes concessions administratives a més llarg termini, que a vegades són sobretot en ports i altres zones. Llavors, els interessa molt conèixer tota aquesta part històrica, però també la part de predicció de com pot anar evolucionant la platja, sobretot també per el volum de sorra, no? Que s'ha d'anar fent i detectar-ho. És a dir, són els primers que tenen aquesta necessitat i que no sempre tota la informació que els estem donant nosaltres diguem, solucionar. Val? Llavors, el que es busca, sobretot, és es fa una crida amb aquest repte, és a buscar solucions que s'enfoquin sobretot a augmentar la freqüència d'informació sobre l'estat del litoral, de la línia, millorar la batimetria, val? Amb resolucions temporals, augmentar dades sobretot per poder realitzar tots els històrics i la part més, potser més important per poder fer les mesures i demés és facilitar informació en un format que sigui manipulable i que es pugui tingui una entitat i demés que es pugui calcular. Val? Aquest seria el primer, és un bon repte per poder trobar solucions. El següent seria com avaluar els impactes de les catàstrofes climàtiques i es centraran en les gelades, val?
en el que són els conreus agrícoles, val? A partir d'observació. I us vaig ensenyar algunes coses que es feien d'agricultura de precisió, però bueno, ara, des de fa temps estem mirant, ho torno a recalcar, tenim tota la part de litoral, quan hi ha riuades també hi ha, es fan mesures amb els incendis també. A nivell de geologia, doncs, a llaus i esllavissades també tenim diferents estudis. Val? I el que sí que ja tenim en marxa és un projecte amb la direcció, amb Acció Climàtica, per avaluar l'impacte dels incendis. Val? Cada vegada que hi ha un incendi, els incendis es mesuren, es delimita les superfícies, quin és l'ús de superfície que s'ha cremat o no, és a dir, si és bosc, conreu o diferents tipus, pastures o en funció de la classificació dels usos de sol. I també s'avalua el volum de CO2, que això és molt important per al canvi climàtic. Val? Aleshores, també tenim un conveni, normalment amb l'ACA, per a mesurar quan hi ha inundacions. Val? Per aquí a la imatge una altra vegada del Delta de l'Ebre. Val? I amb estudis molt, molt excepcionals, com va ser el temporal Glòria, es fan estudis i memòries molt més detallades, val? I molt més interdisciplinars. Us he posat aquí l'exemple, l'enllaç del temporal, la memòria que es va fer tècnica pel temporal Glòria. Però esteu veient que aquí no hi ha... Bueno, sí que controlem incendis, controlem inundacions, altres tipus, però la part de les de les gelades no gaire, val? I la Secretaria de Agenda Rural és realment és el qui té aquesta necessitat, perquè són els que avaluen aquests impactes a les produccions, sobretot perquè quan hi ha un event d'aquests, un fenomen o una crisi, un fenomen d'aquests, el que es fa és que després tothom demana ajuts, val? I hi ha les asseguradores per darrere i demés per poder compensar totes les pèrdues que pugui haver-hi d'agrícoles. Llavors, en principi, el que es vol i és la necessitat que té és de millorar la definició d'aquest grau d'afectació, val? De tal manera que aquesta definició respecte a les mesures del terreny s'ajusti molt, val? És a dir, sigui molt més ràpid. És molt més ràpid avaluar una imatge des d'un sensor ara transportar que no enviar gent in situ al camp, val? I l'altre és prioritzar també aquest accés i l'accés i l'ús que es doni de la solució, doncs que sigui útil tant per als tècnics de la secretaria com per als mateixos agricultors, val? I pagesos. Vull dir que aquí és una mica el tema. Llavors, bàsicament es busca això, solucions que identifiquin aquest grau d'afectació, que aportin informació, val? Sobre per com avaluar aquests efectes de manera sobre la producció i després millorar la identificació de totes aquestes superfícies, val? Perquè que sigui la resposta als ajuts i de més sigui molt més ràpida possible. El delay que hi hagi entre que s'ha fet hi ha hagut la catàstrofe, quan tingui resposta als diferents actors, doncs sigui el més curta possible. Val? I la tercera està lligat a la sequera, val? I és com podem donar eines de suport, val? A la pèrdua de productivitat. Vull dir, la sequera, malgrat ens fes, és un dels objectius de desenvolupament sostenible, sobretot afecta molt l'estudi de sequeres perquè afecta la producció de conreus, però en aquest cas també de pastures, perquè si no hi ha pastures també anirà lligat amb ramats i demés. Val? I aquí estem treballant a nivell d'agricultura, continuem amb estudis d'agricultura i de boscos, en aquest cas la pastura està més lligat al bosc que no pas al conreu, doncs tenim visors ja existents, el visor agroforestal, on podem avaluar
les evolucions d'índexos de verdor, val? De l'estudi del decaïment dels boscos que ahir us vaig mostrar. Estem avaluant el mapa de cobertes, 41 classes de cobertes de diferents usos del sòl. I en aquest tema, també dintre d'aquest tema d'això, l'Institut està treballant amb projectes internacionals, europeus, com el FAIRES, que el que s'intenta és avaluar i trobar territori, que els territoris siguin el més resistents als focs, val? Aquests focs que cada vegada són molt més extensos i tenen un comportament cada vegada molt més virulent. I després l'altre, que és una l'INOTEC OSM, que ho fem junt amb Open Cosmos i l'I2CAT, val? Que es tracta a partir d'imatge satèl·lit poder determinar alertes o anomalies de conreus. Val? És el que es diu conreu un prou intel·ligent a partir d'imatge automàtic. Aquí també la Secretaria d'Agenda Rural també és el que té aquesta competència i té aquestes necessitats, doncs vol monitoritzar l'estat de les pastures i poder identificar quines són les diferents afectacions que pugui tenir, val? Quin és l'estat d'aquestes pastures. Val? Millorar la capacitat, val? D'accedir a aquesta informació perquè li podem donar així un valor afegit per poder valorar quines pèrdues i què pot comportar aquesta pèrdua. Val? I sobretot facilitar la interoperabilitat, la solució que es presenti amb visors que ja existeixin, val? Per poder-ho anar evolucionant. D'acord? És a dir, bàsicament és buscar aquestes tres coses, identificar els nivells, aportar informació, val? I facilitar aquesta eina. Val? En aquests moments, es va tancar la setmana passada, vull dir, i estem entrant en un període d'avaluació. Val? Esperem que van sortint unes bones solucions i bones idees brillants en el tema. I això és tot. Moltes gràcies, Assumpció, i moltes ganes d'arribar el dia 13 de desembre per veure quines seran les propostes guanyadores pels tres reptes, sí. Un cop, com dius, que ja s'ha tancat la participació. Comentar-vos que la gala final del Challenge es podrà seguir per streaming, així que si algú està interessat, només cal que ens ho digueu. I per acabar aquest segon bloc d'intervencions d'avui, l'Helena Carré, directora de l'Oficina d'Infraestructures en l'àmbit New Space de l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, ens parlarà de l'àmbit d'infraestructures de l'estratègia i amb èmfasi amb el que s'està promovent a casa nostra. Endavant, Helena. Perdó, no em sentíeu. Gràcies, Vero, per la introducció. Bé, els objectius d'aquesta última presentació bàsicament són conèixer quines són les infraestructures clau en el sector espacial, linkant una mica amb les noves necessitats que ens porta l'economia New Space, i sobretot conèixer les infraestructures existents a Catalunya i l'impacte de l'estratègia en les administracions públiques. I ara no em canvia... Ara. Bé, per començar, aquesta presentació l'organitzo una mica partint dels tres segments tradicionals en què parlem dintre del món espacial, que són per una banda el segment de l'espai, que és tot allò que vola, ser satèl·lits, els telescopis o altres naus espacials com podrien ser d'exploració planetària. El segment Terra, que és el que més coneixem tots, que podrien ser ports espacials, instal·lacions d'integració i de test, estacions de telecomunicacions i antenes o centres de control. I després el segment usuari, que això ja depèn una mica de l'objectiu de la missió. El segment usuari s'estructura d'una manera o d'una altra. Llavors, el que ens ha portat el New Space i que té a veure amb infraestructures és, d'una banda, una major flexibilitat, ja que adopten mètodes d'Agile i DevOps,
i fan una aposta molt grossa per l'estandardització dels components, que també comporta una reducció dels costos. Utilitzen molt la virtualització i el cloud, per exemple, en els centres de control, que això és una gran innovació, sobretot pel que s'ha estat fent en la indústria fins ara i que segueix fent amb la indústria tradicional. Llavors aposten per un model de gestió end-to-end de les missions, és a dir, ells fabriquen, dissenyen, fabriquen i operen, quan normalment no té per què Airbus, si fa un satèl·lit, el dissenya i el fabrica, normalment no l'opera. Ja és l'entitat que ha encarregat aquest satèl·lit el que s'encarrega de l'operació. I llavors apareixen aquests nous serveis, és a dir, les grans inversions els traslladen a costos operatius. Per exemple, Ground Segment as a Service o Ground Station. És a dir, han aparegut noves empreses que es dediquen a comercialitzar infraestructures que típicament havien format part del ground segment de l'operador. Per exemple, les antenes o l'ús de sales d'integració i de test que poden ser compartides o no. Llavors, això el que ha implicat és un canvi de paradigma respecte a l'enfocament tradicional de la indústria respecte a les infraestructures. Des de l'estratègia, s'ha apostat des del principi per l'inversió en infraestructures com a actiu, amb l'objectiu sobretot de possibilitar o de donar eines a les empreses locals per validar o per fer l'assaig de noves tecnologies, per atraure projectes públics i privats i sobretot donar nous serveis i solucions al territori per avançar en recerca i desenvolupament. Finalment, un dels objectius també és situar-se en el mapa internacional com veurem ara. Dintre del catàleg trobem els satèl·lits en òrbita baixa, el teleport de l'Observatori del Montsec, el port espacial del Guaire, el New Space Lab i la plataforma de dades. En cada cas d'inversió en infraestructura, avaluem la possibilitat de fer-la amb acompanyament del sector privat a través de contractes de col·laboració pública o privada. D'aquesta manera també ens assegurem que hi ha un interès real de l'indústria del territori per fomentar o per invertir en aquest tipus d'infraestructures. Pel que fa al segment espai, bé, suposo que aquest és el que tots coneixem, no? Tenim aquí a l'esquerra tenim a l'Enxaneta i a la dreta tenim el Menut, que són els dos primers nanosatèl·lits que s'han impulsat des de l'estratègia i que han estat coordinats per l'IEC. Ja us n'hem parlat de l'estàndard CubeSat, només recordar que tots aquests els satèl·lits i els que vindran en un futur estem treballant amb aquest estàndard, sobretot pel tema de reducció de costos i poder... el fabricant té més facilitat d'anar a buscar diferents proveïdors quan estem treballant amb un estàndard d'aquestes característiques. El primer nanosatèl·lit que es va llançar el març del 2021 és l'Enxaneta. Nosaltres internament li diem Geniot One, Generalitat IoT, i és el nanosatèl·lit que es dedica a telecomunicacions. Tot el que ha explicat en Pol ara fa mitja horeta sobre les telecomunicacions narrowband es fa a través de l'Enxaneta. Els serveis, bé, ja n'hem parlat de connectivitat global d'Internet de les coses i és el que ens permet obtenir totes aquestes dades dels sensors que han estat ubicats arreu del territori. Aquí posa properament es licitarà, però de fet la licitació ja està publicada, la missió Geniot 2, que està coordinada directament per la Fundació Idoscat. I properament ara al desembre llançarem des de Cap Canaveral amb un Falcon 9 de SpaceX al Menut. El Menut és un nanosatèl·lit una mica més gran, de 6 unitats en lloc de 3, i que embarca una càmera
d'observació de la Terra. Aquesta càmera ens proporcionarà imatges del territori a cada oportunitat que tingui. A més, el fet d'augmentar de tamany aquest segon nanosatèl·lit ens ha permès embarcar-hi un demostrador en òrbita, que és aquest mòdul C37P que processa les dades i és el primer cop que volarà. Aquesta càrrega útil ha estat desenvolupada internament a l'IEC. També estem treballant en la definició de la missió dels futurs Geneo. Aquí també Generalitat Earth Observation, per això utilitzem aquest codi intern. Pel que fa al segment Terra, si fem un enllaç en aquesta cronologia que ve a ser, segons els estàndards típics de la indústria, el desenvolupament d'una missió o d'un projecte aeroespacial des de la fase 0, des de que es comença el projecte fins a la fase F, que seria quan es desmantella el projecte, podem veure que el segment Terra està pràcticament en totes les fases. Si aquest projecte fos, per exemple, un satèl·lit, ens trobaríem que ja des de ben aviat necessitem simuladors, després necessitem centres d'integració i test. Aquest satèl·lit es llançaria des d'un centre de llançament o un port espacial. Aquí ho farem el vincle amb l'Spaceport del Guaire. Després aquests satèl·lits s'han de controlar i operar, és a dir, a centres d'operacions, i alhora necessitem rebre les dades d'aquests satèl·lits. Comptem amb les antenes. I finalment, com tot avui en dia, necessitem xarxes de telecomunicacions per parlar entre centres d'operacions i antenes o entre el internament amb els servidors de processament de dades. Això és... I bé, això és una situació que podria ser anàloga si parléssim de qualsevol altre tipus de projecte especial. En cada fase ens trobem que necessitem unes infraestructures o unes altres. Per part del Port Espacial del Guaire, aquí treballem en col·laboració amb Aeroports de Catalunya i aquest projecte es tracta de en un mitjà a llarg termini, convertir o habilitar l'aeroport de Lleida Alguaire com a port especial. En aquest cas estem parlant, i potser després fem èmfasi en això, de llançadors horitzontals, perquè hi havia una pregunta relacionada, en lloc de llançadors verticals, que són els coets que veiem, coets que tradicionalment tenim en ment quan parlem de llançaments. Les dues línies de treball que estan actives ara mateix són el desenvolupament d'un centre de proves de motors coet. Calculem que a mitjans de 2023 tindrem llest del banc de proves per subcomponents fins a 3 kN d'empenta i a finals de 2024 s'entrarà en funcionament un centre de proves de motors coet per propulsors de fins a 500 kN, que això va ser un coet mitjà, perquè ens entenguem. Ara mateix ja hi ha una empresa del territori que està fent proves de propulsors en òrbita, que són uns motors bastant més petits, però que sí que necessiten d'unes característiques o d'un ambient una mica controlat per poder fer les seves proves. I alhora estem treballant en la promoció del parc empresarial de l'aeroport de Lleida Alguaire. I pel que fa al Montsec, no sé si tots sabeu on és l'Observatori del Montsec. Està a Sant Esteve de la Sarga, que trobem aquí al Pallars, i és un observatori que acull dos telescopis, un dels quals està gestionat i operat per l'IEC, ja que és una zona bastant remota on hi ha molta poca contaminació lumínica i, per tant, és un lloc ideal per situar-hi telescopis d'observació. A més,
el fet de que estigui aïllat implica que també hi ha molt poc soroll radioelèctric i, per tant, per instal·lar-hi estacions de comunicació és un lloc ideal. Ara mateix hi ha instal·lades dues antenes que han estat desenvolupades pel NanoSat Lab de l'UPC i que estan gestionades conjuntament amb l'IEC, que és una antena de banda amateur i una antena de recepció de banda S, on estem ampliant per fer també la transmissió de dades i amb la qual ja ha rebut dades del satèl·lit FSCAT desenvolupat per l'ESA i el NanoSat Lab i de l'enxaneta. Aquestes antenes les controlem remotament des d'un servidor que hi ha al NanoSat Lab al campus nord d'aquí de l'UPC. Properament preveiem ampliar les capacitats de l'observatori instal·lant-hi una antena més de caire industrial per donar serveis a les futures missions d'observació de la Terra i també futures missions de l'IEC, que tindrà la dualitat de bandes S i X. Pel que fa al Catalonia New Space Lab, és un laboratori que ha estat concebut com una distribució d'infraestructures que permetin l'experimentació, que permetin la validació, que permeti impulsar el sector tecnològic i oferir accés l'accés d'aquestes infraestructures a tot l'ecosistema local. Es tracta de moment, es troba en una fase bastant inicial i el que estem fent fins ara és mapejar i conèixer tot el tipus d'infraestructures, tant en àmbit públic com en àmbit privat, que d'una banda existeixen al territori i que de l'altra poden formar part d'aquest nou espai de col·laboració. Això també ens permet avaluar amb més precisió les necessitats de les properes inversions que farem en matèria d'inversions en infraestructures dintre de l'àmbit de l'estratègia. I bé, finalment, una mica presentar-vos el segment usuari, que són totes aquelles infraestructures que ens permeten utilitzar o explotar les capacitats d'una càrrega útil, és a dir, els subsistemes que realment fan part de la missió durant la seva fase operacional. Per exemple, quan un vianant utilitza el Google Maps fent servir dades de constel·lacions GNSS, Galileo, GPS. Totes les eines que permeten al Servei Europeu de Meteorologia explotar totes les dades d'observació de la Terra per aplicar-hi models de predicció o les antenes d'un proveïdor de televisió satèl·lit o els sensors que estan enviant mesures d'humitat del sol. Aquí a Catalunya, dintre de la nostra estratègia i sota la supervisió de l'Institut Cartogràfic, es treballa amb el desenvolupament d'una plataforma de dades. Per què és important apostar per una plataforma de dades? Bàsicament perquè és el tema del moment, no? Nosaltres obtenim dades de totes les missions, però totes aquestes dades han de ser explotades i perquè realment siguin útil. Quan generem un volum de dades tan gros, necessitem una capa intermitja entre les dades mateixes i l'usuari. En aquest cas, doncs és aquesta plataforma. Aquesta plataforma de dades farà accessible totes les dades de les missions espacials catalanes i internacionals. Aquí podríem parlar del programa Copernicus, que és el satèl·lit Sentinel, que ja se n'ha parlat durant aquesta jornada. I les farà accessibles als usuaris corporatius o usuaris comercials. S'està desenvolupant juntament amb el CETITI i bé, un dels beneficis o que portarà aquesta plataforma serà
poder aplicar-hi tècniques d'intel·ligència artificial i machine learning. Per tant, pel que fa a l'impacte en l'administració pública, bé, la Generalitat de Catalunya aquí juga una mica un doble rol, ja ho hem anat veient. D'una banda, és promotora, i aquí, ja que parlem d'infraestructures, dic promotora d'infraestructures, però també promotora de projectes i, a la vegada, usuària. Ho hem anat veient amb els casos d'ús. O sigui, l'administració es postula com el primer client per les proves pilot. Això permet avançar més ràpid o anar a l'aplicació directa molt més ràpidament. Les futures línies estratègiques o les futures col·laboracions les anem seguint a través de la comissió de l'estratègia New Space. I ja heu vist que les aplicacions finals doncs, són molt diverses, des de mobilitat urbana, qualitat de l'aire, monitorització de l'agricultura. Bueno, ja hem vist que hi ha aplicacions per tot arreu. Llavors, per acabar, una mica el que potser hauríeu de recordar o m'agradaria que recordéssiu és que, bé, d'una banda, la filosofia, podríem dir filosofia o New Space, ha significat un canvi de paradigma dintre de l'indústria espacial. De l'altra, bé, que l'inversió en infraestructures genera noves oportunitats de negoci i, a més, l'exploració d'acords de col·laboració pública o privada busca aquesta dinamització sectorial d'un sector que ja existeix i que, a més, aquesta inversió sigui adequada als interessos de les empreses i l'indústria ja existent al territori. D'altra banda, recordar una mica que l'estratègia New Space és transversal i engloba tots els usuaris i actors del sector espacial, és a dir, no ens focalitzem només en startups, no ens focalitzem només en petites i mitjanes empreses, també englobem la indústria més tradicional que hi ha al territori i que, a més, ha mostrat interès per col·laborar. I l'últim missatge, que des de l'administració es promou l'estratègia i alhora l'administració es postula com la primera usuària de tots els productes i serveis que se'n van derivant, assumint part del risc que comporta el desenvolupament o el ser el primer usuari beta. Això és tot per meva. I bueno, si teniu qualsevol pregunta, la podem respondre ara o teniu el meu contacte. Moltes gràcies, Helena, per mostrar-nos la importància de les infraestructures en el desenvolupament de les aplicacions finals que ens ajudin, entre d'altres, a donar millor servei als nostres ciutadans i importants també per a la generació d'oportunitats. Doncs ja estem arribant a la 1:50, com teníem previst, per encetar el torn de preguntes. I aquí, Helena, començo per tu, perquè teníem una ja del Jordi Rofes, on ens preguntava, en part jo diria que l'has respost, però igual pots més èmfasi en la part de llançadors. Preguntava una mica quin requeriment d'ús del sol té tot això de l'enlairament de nanosatèl·lits i la recepció de dades. I quines característiques han de tenir aquests llocs on s'ubiquen aquestes infraestructures? Sí. Bé, aquí podríem diferenciar una mica pel que fa al llançament. Tradicionalment tenim els coets, que és un... Tothom coneix un coet, és molt similar a un missil, i en lloc de posar coses que exploten a la punta hi posem uns satèl·lits per anar a l'espai. Llavors, amb això el que vull dir és que ja no és utilització de sol quan parlem de coets, sinó de seguretat. Seguretat de persones, seguretat de... Són coses que exploten, que poden potencialment explotar.
Per tant, si estem parlant de... ja no estem parlant d'una zona d'enlairament, sinó que estem parlant que entre aquesta zona d'enlairament i l'edifici d'integració, idealment hi haurien d'anar uns quants quilòmetres per si explotés o sortís malament, que no impactessin les altres infraestructures, i per això tradicionalment són llocs o són zones molt extenses pel fet de que per la naturalesa del que estem parlant, o sigui, d'explosius, ja per seguretat és millor separar-ho. Espera, m'ha desaparegut ara. Llavors, aquí està sorgint últimament i de fet, properament, en les pròximes setmanes, es llançarà des d'Anglaterra per primer cop a Virgin Orbit, suposo que us sona, que embarca en un petit coet sota les ales d'un Jumbo. Aquí és una mica per on volem orientar el port espacial del Guaira. És a dir, un avió que necessita una pista d'aterratge igual que qualsevol altre Jumbo, que s'enlaira i un cop està a una certa alçada deixa anar un coet. Per què es fa això? Perquè el més car el que es gasta més amb un coet és al final estem lluitant contra la gravetat i si nosaltres triem un coet a l'alçada del mar, realment tenim molt tros d'atmosfera per... hem de gastar molta energia per enlainar-nos. Si en canvi aquest coet el tirem des d'una alçada una mica més elevada, ja ens hem estalviat aquests primers metres, que al final és on més es gasta. Si ha d'estar en lloc amb característiques especials, pel que fa als llançaments verticals, si us fixeu, als Estats Units llancen des de Florida, a Rússia llancen des del Baikonur, del Kazakhstan, i a Europa tenim la sort de comptar amb la Guaiana Francesa, que està molt a prop de l'Equador. Tots els... Històricament, i també perquè el que més demanda hi ha hagut és per òrbites geoestacionàries, s'ha intentat llançar més cap al sud o nord, depèn de si estigués a l'hemisferi sud o nord, per tal de llançar el més a prop de l'Equador possible dintre del teu territori, perquè així s'aprofita part de la rotació de la Terra per gastar menys energia. També per òrbites polars, és a dir, que van de sud a nord o de nord a sud, s'estan impulsant ports espacials a prop dels pols. Això ara, amb aquesta porta que ha obert els llançaments horitzontals, sembla que no tindria tanta importància. El Regne Unit, juntament amb un impuls de legislatiu, s'estan certificant contínuament nous aeroports com a potencials ports especials de llançaments horitzontals. S'ha de veure en els propers 5 anys què dona, no?, tota aquesta finestra d'oportunitat que s'està obrint. Però sembla que de moment és prometedor. I pel que fa a llocs de recepció de dades, nosaltres intentem posar les antenes, per exemple, una antena a Barcelona, amb totes les... hi hauria molt soroll si la plantéssim a Barcelona, que de fet és el que els passava al NanoSat Lab, que la tenien a sobre del terrat del Campus Nord. I es busquen llocs una mica allunyats de la població, per això, per intentar que no hi hagi interferències i es pugui... rebre i enviar dades sense cap mena de problema. Llavors ja depèn una mica de les característiques, una mica un factor geomètric, no?, d'on posem les antenes, depèn de les característiques dels nostres satèl·lits. Si tenim un òrbita polar, evidentment, si la posem més a prop del Pol Nord, i per això hi ha localitzacions a prop del Pol Nord que són molt famoses per plantar-hi antenes, evidentment tenim un benefici. Aquí a Catalunya no tenim cap, o inclús a Espanya no hi ha cap excolònia a prop del Pol Nord, per tant,
això no és una opció. I si entre plantar una antena als Pirineus o a l'Ebre, tampoc té tant d'impacte. S'ha triat l'Observatori del Montsec per un tema de, com ja he parlat, de manca de soroll, i de l'altre, que comptem amb personal que treballa allà i que és un emplaçament que coneixem molt bé. També només mencionar que aquí sí que estem en estreta col·laboració amb l'Ajuntament. I em sembla que ja està. M'he enrotllat molt. Moltes gràcies, Helena. No, superinteressant. I mira, de fet, hi ha una pregunta també per a tu que va quedar de la jornada d'ahir, que la vam deixar reservada per avui, perquè justament preguntava el Miguel Ángel Álvarez quan els satèl·lits catalans podran oferir dades i quina és la seva freqüència de pas. Sí, pel que fa a l'enxaneta, bé, ja ha comentat en Pol, no?, que està treballant i que ja estem traient-ne profit i els casos d'ús van avançant. I per part, mira, en Pol ha tret el cap, potser vol comentar ell de l'enxaneta. Sí, bueno, la idea és que estem parlant d'emissions que són tenen una gran part de demostració tecnològica, és a dir, que estem validant què és el que són capaces de fer, i també això ve lligat de la part de fer aquestes proves pilot i demostrar que realment poden satisfer casos, diguéssim, reptes del món real. Ara bé, ens trobarem també en un període de transició que aquestes tecnologies s'aniran desplegant. Què vull dir amb això? Que ara mateix tenim un satèl·lit i moltes d'aquestes, diguéssim, molt d'això acabarà passant per l'adopció d'aquestes tecnologies per la indústria privada. És a dir, de la mateixa forma que en tecnologies de telecomunicacions, doncs a l'inici eren moltes empreses públiques les que feien l'implantació i després hi ha hagut una part de comercialització o diguéssim, desplegament d'aquestes tecnologies a nivell privat. Doncs en el sector espacial doncs hi ha molta recerca que es fa des de l'àmbit públic, però és molt probable que llavors la implantació d'això passi per un desplegament en el sector privat, que són, diguéssim, les empreses les que poden també assegurar un SLA, que es diu, que és un Service Level Agreement, unes garanties, per dir-ho així, de funcionament i de posada en marxa d'aquest tipus de servei. Per tant, nosaltres calculem que amb els 3-4 anys, els propers 3-4 anys, el sector madurarà moltíssim perquè aquest tipus d'aplicacions que estàvem explicant i que s'aniran demostrant també els pròxims anys arribin al públic final amb un nivell de garantia alt. Sí, pel que fa a l'enxaneta, el temps de revisita màxim estem parlant de 5 dies i calculem que si tot va bé les primeres imatges les tindrem disponibles entre el març i l'abril, si llancem el desembre. Vero, no et sentim. Sí. Faig una última pregunta. Assumpció, ens explicaves abans el tema dels reptes que estan llançant-se des del Challenge. Amb una tecnologia tan específica, ens podries destacar alguna cosa sobre la participació i la presentació de propostes que hi ha hagut? A veure, en aquests moments la cosa està... Jo personalment no tinc tant el tema per la mà, val? Ho porta més o menys al meu cap, però sí que per lo que ens ha comentat, la participació engloba gent que va des de pimes molt startups fins a empreses bastant grans. És a dir, en aquest sentit, ha hagut gent que s'ha presentat i hi ha un ventall, val? I també que hi ha un ventall de propostes, doncs, que abarca des d'usos de dron fins als usos del Sentinel, val? Perquè dades, el que m'ha dit Helena, no tindrem dades del menut fins d'aquí uns mesos. Vull dir que hem de treballar amb el que tenim ara. Però que la cosa promet. Vull dir, estem bastant satisfets de la resposta. Val? Ara faltarà veure què és el que decideix el jurat i la gala del dia 13, val? Per veure quines són les guanyadores. Que això és la part més divertida d'aquestes.
Sí, tenim moltes ganes. Sí, sí. Bé, i arribats a aquest punt, doncs donem per tancat aquestes dues jornades de curs en què esperem haver-vos apropat una mica més aquest què és tot això del New Space, aquesta disrupció que, com en molts moments s'ha comentat, realment aquest àmbit està provocant dintre del sector espacial i per què doncs, un país com Catalunya estem impulsant una estratègia entorn a tot aquest àmbit. Agrair-vos a tots la vostra participació i la vostra presència en aquest curs. Comentar-vos que l'Escola d'Administració Pública us farà arribar una enquesta de satisfacció, que, bueno, agraïts a l'avançada de que l'ompliu per millorar de cara a properes formacions. I comentar-vos també que, bueno, en els propers dies s'editarà la gravació d'aquesta jornada i també es posaran a disposició les diferents presentacions que hem anat compartint al llarg d'aquests dos dies. Així que en uns pocs dies esperem que en la web mateixa de l'Escola d'Administració Pública estigui disponible.